Bon dia, benvingudes i benvinguts en nom de la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada a aquesta jornada Reptes de la Justícia Restaurativa a Catalunya. Vull agrair moltíssim al senyor Sergi Blázquez, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, la seva presència avui en aquesta inauguració i el fet doncs, que realment l'hagi pogut encaixar en una agenda molt, molt complexa. El senyor Blázquez necessita poder deixar-nos en pocs minuts i és per això que li cedeixo amablement la paraula. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom que esteu aquí presents al Ver i les persones esteu connectades. Agrair al Centre d'Estudis d'aquest acte. Agrair a la directora general d'Execució de la Comunitat i Justícia Juvenil i a tot el seu equip està aquí present per la feina feta i comentar-vos que el mes de novembre de cada any se celebra la Setmana Internacional de la Justícia Restaurativa. Un any més, la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, juntament amb el Centre d'Estudis, ens volem sumar a aquesta celebració a través de l'organització d'aquesta jornada. La Justícia Restaurativa proposa una manera de respondre al delicte, centrada a reparar el dany causat a les persones i a les relacions, tot permetent a les parts participar activament en la solució dels problemes resultants de la infracció penal amb l'ajuda d'una tercera persona. La justícia restaurativa cerca reparar per davant de castigar, cerca l'entesa de les parts per davant de confrontar i des d'aquest punt de vista implica una forma més humanitzada de justícia que pot substituir, si més no, o complementar la justícia tradicional. Com s'exposa en el programa que tots vostès tenen, a Catalunya tenim una llarga tradició d'utilització de la justícia restaurativa en l'àmbit penal. Vam ser pioners en la justícia de menors que des de l'any 1989 va optar per l'alternativa restaurativa al procés penal amb els infractors menors d'edat. Encara sense una legislació clara al respecte. L'any 1999 es va iniciar la mediació penal a l'àmbit de la jurisdicció ordinària, sent Catalunya capdavantera en aquest cas a l'estat espanyol i en relació amb els països europeus. També vam ser capdavanters del Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa des dels seus inicis, amb una clara vocació de connexió internacional i de millora de la justícia de la nostra nació. Aquesta tradició innovadora i capdavantera de Catalunya en aquest cas no es pot perdre. Tenim equips preparats, fermament compromesos amb la millora i la innovació, coneixedors de les noves pràctiques restauratives que, més enllà de la mediació penal, busquen donar respostes adequades i ajustades a la realitat de cada cas. Tenim, també, no obstant, reptes importants en els quals s'ha volgut centrar la jornada d'enguany, reptes que han de servir per encoratjar-nos a fer passos endavant per aconseguir que la justícia restaurativa tingui un pes cada cop més contundent en el context de l'atenció a la víctima i de la resposta al delicte. Així ho determinen les normes i recomanacions internacionals. Vull expressar el compromís d'aquesta Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima d'apostar per la justícia restaurativa de forma clara, explorant les fórmules per proveir-la de mitjans necessaris i els suports per afrontar els seus vells i nous reptes, els principals dels quals analitzarem a la jornada d'avui. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, secretari. Reitero l'esforç que heu fet i l'agraïment per la vostra presència. Com ha remarcat el propi secretari, la jornada es contextualitza en el que és la celebració al voltant de la Setmana Europea de Justícia Restaurativa, promoguda pel Fòrum Europeu de la Justícia Restaurativa. I en aquest sentit som una mica avançats, perquè oficialment la setmana dona inici el dia 21, del dia 21 al 28, però podem dir doncs, que és
com un petit aperitiu. De fet, aquells que vulgueu entrar en el web del, del Fòrum Europeu de la Justícia Restaurativa trobareu un apartat en el que hi ha un mapa de totes les activitats que es porten a terme a Europa al llarg d'aquesta setmana i la nostra està inclosa en aquest mapa. Aquesta tradició de la que parlava el secretari ja és, la vam iniciar el 2019, ja és, per tant, el tercer any doncs, que programem una activitat amb coincidència amb aquesta setmana, entre les moltíssimes activitats que el Centre d'Estudis a nivell de formació, jornada de recerca, ha fet al voltant d'aquest tema. El 2019 vam parlar de la justícia restaurativa com a alternativa o complement de la justícia tradicional i l'any passat, malgrat les dificultats de la pandèmia, etc., vam parlar de la justícia restaurativa davant dels delictes d'odi i discriminació. Enguany, de manera conjunta amb la Secretaria de Mesures Penals i molt en concret amb la Direcció General d'Execució Penal de la Comunitat de Justícia Juvenil, ens hem plantejat com a objectiu aprofitar aquest espai per debatre amb els actors implicats en els processos de justícia restaurativa, tant en la jurisdicció de menors com en l'ordinària, quins són els reptes que, aquesta, que la justícia restaurativa encara avui a Catalunya, sense oblidar el context europeu del que formem part. Per tant, a nivell de contingut, hem preparat tres moments, tres espais diferenciats. El primer, comptarem amb una ponència, la justícia restaurativa en el context europeu, que ens pronunciarà la directora executiva del Fòrum Europeu de la Justícia Restaurativa, la senyora Edith Torth, la que en uns minuts tindré el plaer de presentar. En un segon moment tindrem una taula rodona que serà moderat per la subdirectora general de Reparació i Execució Penal de la Comunitat, la senyora Marta Ferrer, al voltant dels reptes de la justícia restaurativa en la judicatura i en els serveis d'execució penal. La vocació d'aquesta taula és que sigui interdisciplinària, per tant, comptarem amb magistrades, tant de la jurisdicció de menors com de l'ordinària, i professionals de l'equip de justícia restaurativa, també de menors i adults i de l'oficina d'atenció a la víctima. Deixo a la senyora Marta Ferrer doncs, que ha arribat el moment us presenti cadascuna de les persones que integraran la taula. En qualsevol cas, us avanço, en forma molt de titulars, que la taula intentarà abordar cinc reptes que s'han definit o hem pensat que poden ser bastant claus en aquest moment. El primer, quines millores cal introduir o si cal introduir millores en la regulació jurídica de l'Estatut de la Justícia Restaurativa. El segon, quina ha de ser l'expansió de l'ús de la justícia restaurativa en la fase post-sentència. El tercer, l'increment de la utilització de la justícia restaurativa en delictes greus, és possible, no? La quarta, quines són les aplicacions metodològiques en funció de les característiques de cada cas que s'han d'aplicar. I la cinquena, quin és el nivell d'accessibilitat de les víctimes de la justícia restaurativa que tenim i quins reptes ens plantegem de futur. Acabarem amb un tercer espai en el que tindrem la visualització d'un material audiovisual editat pel Fòrum Europeu de la Justícia Restaurativa, anomenat Per què és important la justícia restaurativa. Són uns petits sis vídeos, si no m'equivoco, curts, els que, bueno, en format de píndola, es donen, entenem, missatges claus que són molt importants per difondre i comprendre de què és el que està parlant. Aprofitem per agrair públicament a l'Euroforum de Justícia Restaurativa per facilitar-nos l'accés a aquest material i poder-lo compartir avui a la jornada amb totes les persones assistents. Per tot plegat, pensem que hem preparat un menú interessant per aquest matí, el qual comencem a compartir amb tots vosaltres i el qual espero que us sigui del vostre interès. Donant, per tant, inici pròpiament al contingut de la jornada, tal com he comentat, donarem pas ara a la ponència de la justícia restaurativa en el context europeu a càrrec de la senyora Edith Torth, directora executiva del Fòrum Europeu per la Justícia Restaurativa. L'Edith Torth va estudiar dret a la Universitat ELTE de Budapest, on posteriorment es va formar en el programa de doctorat en l'àmbit de la criminologia. Alhora disposa d'un grau de dret francès i europeu obtingut a la Universitat Panthéon Nassau de París. Des de 2004, ella va treballar al servei de probation hongarès
i fins a des de 2006 va adoptar la posició de responsable en l'àmbit de la mediació entre víctimes i victimaris. Ella és una molt experimentada mediadora i facilitadora en concret de les conferències restauratives i ha completat 4 anys d'un programa de dansa terapèutica. Es va incorporar a l'Eurofòrum per la Justícia Restaurativa al febrer de 2012 com a directora de projecte en el projecte Alternativa, l'alternativa que pot oferir la justícia restaurativa en entorns interculturals, i des de 2016 ella és, com hem dit abans, la directora executiva del Fòrum Europeu de la Justícia Restaurativa. L'Edith farà la seva presentació, la seva exposició en anglès. Per tant, si us fixeu en la part inferior de la pantalla, teniu el botó Interpretació. Cal que, situat a la barra inferior, cal que el cliqueu i que teniu dues opcions. El poder seguir directament en versió original anglesa o poder-ho català, passar a català per poder fer la traducció simultània. Doncs trieu l'opció que considereu i ara sí, ja sense res més a dir, molt bon dia, Edith. Moltes gràcies per estar avui amb nosaltres i quan puguis pots començar. Thank you very much. First, just molt bé, moltíssimes gràcies. A veure si em sentiu bé? Sí. Molt bé, fantàstic. En primer lloc, bon dia a tothom. Bon dia i moltíssimes gràcies, Marc, per la teva amable presentació del Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa i la meva presentació personal també. Estic molt contenta i honrada de que m'hàgiu convidat a aquesta conferència i de poder parlar-vos avui sobre aquest tema. Crec que fa temps que estem col·laborant amb el govern català i també amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. I, evidentment, és un gran plaer per a mi. Hauria estat un gran plaer estar a Barcelona en persona, però també és un plaer per mi estar amb vosaltres virtualment, a través de Zoom, i contribuir a la vostra conferència. He preparat algunes diapositives que intentaré compartir. Intentaré compartir la pantalla ara. A veure si ho aconsegueixo. Espero que tothom ho pugui veure bé. Sí? Molt bé. Doncs m'han demanat que parli una miqueta sobre la justícia restaurativa a Europa en general. I primer, si em permeten, m'agradaria presentar-vos en què consisteix la nostra organització, el Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa, perquè crec que no tothom ho coneix, és una xarxa única a Europa que promou la justícia restaurativa. La nostra organització va ser fundada a l'any 2000 i està basada a Lovaina, a Bèlgica. Per què a Lovaina? Doncs perquè tenim una forta col·laboració amb la Universitat Catòlica de Lovaina, aquí, i abans de l'any 2000, durant uns quants anys, vam crear una xarxa acadèmica coordinada precisament per la Universitat de Lovaina. I quan va sorgir aquesta idea de crear una xarxa europea de justícia restaurativa, i el professor Iwars i els seus col·legues van agafar aquesta iniciativa d'acollir aquesta xarxa, doncs des de llavors ens hem convertit en una entitat independent de la universitat, però les nostres oficines formen part de la universitat, estem aquí i tenim una sòlida col·laboració amb els investigadors. Per tant, aquesta és una part molt important de les contribucions a aquest Fòrum de Justícia Restaurativa. El nostre objectiu és donar suport a la introducció i al desenvolupament de les pràctiques de mediació entre víctima i infractor i pràctiques de justícia restaurativa a Europa. No només a la Unió Europea, quan parlem d'Europa, sinó un panorama molt més general. Parlem també del Consell d'Europa, de països que pertanyen al Consell d'Europa, i també tenim a membres que venen d'altres continents del món. Per tant, estem més que satisfets de
incrementar les nostres connexions i vincles a escala internacional. Som una xarxa. Tenim més de 450 membres en l'actualitat i aquests membres són professionals de la pràctica restaurativa, són investigadors, són acadèmics, són polítics, són formadors i alguns membres també del cos judicial, de la policia i estudiants. Per tant, es tracta d'una xarxa molt diversa i aquest és un dels punts forts del Fòrum Europeu que ens permet reunir veus molt diverses d'aquest àmbit acadèmic, que és un dels objectius que nosaltres tenim, crear vincles i connexions entre pràctica i investigació, entre pràctica i polítiques i la recerca, que també encaixa a l'elaboració d'aquestes pràctiques polítiques, etc. Nosaltres també pensem que és molt important mantenir una bona relació estreta amb altres xarxes europees que treballen en l'àmbit de la justícia criminal. I la cooperació més forta i sòlida que tenim és amb la Plataforma Europea de Justícia Criminal. Es tracta d'una col·laboració entre l'organització europea, Europis, que és l'Organització Europea de les Presons, i el Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa. I estem molt satisfets de que el govern català doni suport també a aquesta plataforma oferint recursos i també suport a les escoles d'estiu. Per tant, vull expressar el meu reconeixement per aquesta col·laboració. Però també tenim altres xarxes europees. Bé, no membres exactament, sinó socis, com el suport de les víctimes d'Europa, i també el Fòrum Europeu de Seguretat Urbana. I per esmentar unes poques, evidentment, també intentem trobar xarxes europees i col·laboradors sobre temes afins i semblants en els que nosaltres estem treballant. Quins són els objectius de la justícia restaurativa? Nosaltres realment ens proposem centrar-nos en tres aspectes bàsics. I el primer és informar i formar el públic sobre el que és la justícia restaurativa, informar i exercir la nostra influència sobre les polítiques de justícia restaurativa i desenvolupar pràctiques de recerca d'alta qualitat pel que fa a la justícia restaurativa, és a dir, conscienciació, política i desenvolupament de polítiques. En breu, són les tres estratègies a les que nosaltres treballem. Quina és la nostra visió? Qualsevol persona ha de tenir accés a justícia restaurativa d'alta qualitat en qualsevol moment i en qualsevol cas a Europa. Per poder entendre el que inclou aquesta visió general, la justícia restaurativa com a tal existeix a la majoria de països europeus, països de la Unió Europea. I en aquest sentit, per poder crear aquest accés, necessitem en primer lloc una legislació o un marc legislatiu que faci que sigui possible per a aquestes persones accedir a pràctiques de justícia restaurativa i vincular-les al sistema penal. Necessitem també organitzacions que ho puguin facilitar i necessitem, com no, també un procés que sigui prou clar i que determini com els casos reals poden arribar a contactar amb aquestes organitzacions. Però el que necessitem també són pràctiques d'alta qualitat, és a dir, una pràctica que estigui basada en uns requisits mínims, que sigui segura per a les víctimes i també que estigui proporcionada per professionals ben formats i que tinguin prou competències per la càrrega de casos i serveis que puguin garantir la seva seguretat en molts països, sobretot quan altres organitzacions sense ànim de lucre donen aquests serveis, perquè veiem que les finances poden ser un problema i aquestes organitzacions s'han de lluitar pel seu finançament de projectes i moltes vegades aquestes organitzacions no contribueixen a serveis d'alta qualitat. També, pel que fa a aquest accés general a la justícia restaurativa, necessitem que la justícia restaurativa sigui un concepte que la gent entengui, que en siguin conscient que existeix i aquells que se'n puguin beneficiar tinguin tota la informació al seu abast. És a dir, aquesta conscienciació, a la que em referiré després,
ha d'existir a nivell europeu, no només conscienciació professional, sinó també conscienciació per part del públic general. Tinc la sensació que Catalunya no és un problema tan gran, després ho sentiré, i m'agradaria saber quins problemes teniu o quines coses podríem millorar aquí, a Catalunya. Però realment el que penso és que si organitzeu una conferència sobre els reptes de la justícia restaurativa, això ja vol dir que teniu una pràctica llarga i també molta experiència i també teniu la valentia de fer front als reptes i, com no, el compromís també per treballar el que fa al desenvolupament d'aquest àmbit. Per tant, crec que aquesta és la visió que nosaltres intentem aplicar al Fòrum Europeu per poder també tenir una perspectiva crítica pel que fa a la justícia restaurativa i desenvolupar-la, mirant, com no, el que es pot millorar a curt i llarg termini. Si em permeten parlar una miqueta més sobre el Fòrum Europeu i quines són les activitats que nosaltres desenvolupem, tenim projectes de recerca. Normalment, ja no els coordinem. En el passat hem coordinat molts projectes i podeu trobar molts projectes de recerca, molts informes, resultats, etc. a la nostra pàgina web. En l'actualitat, el que nosaltres tenim són projectes que tracten de la formació pel cos judicial. Com ja he dit, es tracta d'un forat gran a Europa, que moltes legislacions requereixen que els jutges derivin casos o víctimes i infractors a la justícia restaurativa, però no són conscients del que vol dir la justícia restaurativa més enllà de la seva descripció i llavors no poden informar els participants prou bé o no poden escollir els casos més adients per justícia restaurativa. En aquest sentit, hi ha una bretxa i aquest projecte s'ha proposat com a objectiu millorar el coneixement i la formació incorporant material online i molts documents per poder oferir una oportunitat de formació de bona qualitat pels membres del cos judicial. Tenim també un altre projecte sobre víctimes infantils que estem acabant ara mateix amb gran part del material per nens, però el que és molt positiu d'aquest projecte és que ha estat creat per nens, és a dir, la implicació dels adolescents en l'elaboració d'aquest projecte i la seva creativitat ha estat un actiu molt important. També hem acabat un projecte sobre crims d'odi, sobretot LGBT i els potencials de la justícia restaurativa. I en l'actualitat s'està celebrant l'última conferència d'aquest projecte precisament a Barcelona. S'està celebrant perquè aquest projecte ha estat coordinat per la Universitat de Barcelona. I tenim projectes Erasmus+, el desenvolupament de formació per la justícia restaurativa i els seus professionals. Després tenim una altra activitat molt important del Fòrum Europeu que consisteix en divulgar tota aquesta informació i podeu veure que fem servir molts canals de comunicació. Us convido a tots a mirar la nostra pàgina web, a seguir-nos a les xarxes socials i llegir el nostre blog, visualitzar els nostres vídeos i tenim part del material també en castellà, no tants. I això és un repte pel Fòrum Europeu, crec, fer que els nostres recursos estiguin més disponibles i accessibles en tots els idiomes, però crec que ara tenim la possibilitat de traduir-los online, tot i que encara que no parleu a escala professional a l'anglès, us podeu beneficiar d'aquests materials. Després tenim un altre aspecte clau, que és l'elaboració de polítiques. Això és bastant nou. Fa pocs anys vam decidir invertir més esforços en l'elaboració de polítiques i centrar-nos, evidentment, a nivell europeu. I en aquest sentit, hem estat treballant amb la Comissió Europea. Van crear recentment una plataforma sobre els drets de les víctimes i participem com a xarxa sense ànim de lucre europea, però també gran part de nostre finançament ve de la Comissió Europea en aquest context. Per tant, hi ha
una gran quantitat d'intercanvi en aquest sentit. Hem sol·licitat l'estatus observador al Consell d'Europa, al Comitè sobre Penologia, de manera que també això plantejarà una nova oportunitat per nosaltres per poder interactuar més amb el Consell d'Europa, perquè normalment treballem amb aquest grup i també són responsables de les recomanacions. I també tenim una xarxa de polítiques amb representants dels diferents ministeris i ens complau que el govern català hi sigui present també en aquesta xarxa. Intentaré accelerar una miqueta perquè m'estic entretenint massa parlant de la nostra organització, però és que volia que entengueu que tenim moltes guies, oferim molts processos de formació i aquest any també hem ofert una formació en castellà i si hi ha necessitat d'oferir més cursos estarem més que contents de col·laborar i oferir formació en altres llengües europees. Tenim grups de treball, tenim comitès sobre temes com la justícia mediambiental, ciutats restauratives, escoles restauratives, extremisme violent, violència de gènere i el que és molt nou sobre les institucions, la violència institucional i el potencial de la justícia restaurativa en aquest context. I hem organitzat també moltes conferències com aquesta. I després us informaré de més que en farem. Però ara anem a avançar una miqueta per parlar del tema general i la situació de la justícia restaurativa a Europa. Probablement no cal que us ho expliqui, però en poques paraules, quina és l'evidència de la justícia restaurativa? Per què pensem nosaltres que això és important? Per què cal avançar i desenvolupar la justícia restaurativa? Com podem fer que tingui una aportació important per a la nostra societat? Hem preparat una llista general dels nostres recursos. Us passaré el vincle en aquesta diapositiva basada en molta recerca feta en justícia restaurativa. I a partir d'aquests estudis i aquesta recerca, podem dir que tant víctimes com delinqüents volen participar en processos de justícia restaurativa si se'ls ofereix aquesta possibilitat. Acullen amb gust aquesta possibilitat. I la idea és que tenen una experiència molt més satisfactòria de la justícia que en un entorn de justícia tradicional. També hi ha beneficis pel sistema. Evidentment que necessitem invertir, però a llarg termini és clarament més beneficiós. També des del punt de vista econòmic, des del punt de vista del temps, s'accelera els processos, però el que és més important, crec, són els efectes que té en els participants i no només com a experiència més satisfactòria de la justícia, que és important, sinó que la recerca també mostra que els símptomes d'estrès posttraumàtic són menys en les víctimes després de reunions de justícia restaurativa. Hi ha recerca també que apunta al fet de que la justícia restaurativa promou l'ajuda a no reofendre. Quin és el panorama de la justícia restaurativa a Europa ara mateix? Jo diria que el panorama encara és un trencaclosques. No hi ha encara un model europeu de justícia restaurativa. Els diferents motius de cada país també porten a la implementació diferent a cada país del que és la justícia restaurativa. En alguns casos s'utilitza en el context de justícia juvenil, en alguns països només en la justícia criminal adulta i també és diferent segons la fase del procés de justícia criminal, com es fa servir la justícia restaurativa. També veiem diferents models de pràctica, sobretot a Europa, la mediació entre infractors i víctimes és més coneguda i més utilitzada a conferències, reunions o qualsevol altre tipus de mètodes de justícia restaurativa estan present, però no tant com la mediació. I nosaltres sabem que hi ha algunes limitacions a la mediació entre víctimes i infractors per aconseguir tots els objectius que he esmentat abans.
En general, a tota Europa, el que sí veiem és que el ratio d'aplicació és baix. Això què vol dir? Tot i que existeix una legislació, és a dir, que hi ha un marc legal, tot i que hi ha centres i organitzacions de pràctica de justícia restaurativa, la sensació és que moltes víctimes i molts infractors no reben la informació sobre justícia restaurativa i no contacten els serveis encara que ho desitgin. És a dir, que el potencial de la justícia restaurativa no es fa servir al 100%. I aquest és l'escenari que ens trobem a tots els països europeus. Però també observem que cada cop en més països, sobretot en països amb més experiència en justícia restaurativa, s'amplia l'abast i la justícia restaurativa es fa servir en casos més serios i també com a eina addicional, és a dir, no com una alternativa al procediment judicial, sinó com a una solució paral·lela al procediment de justícia criminal o a les presons com a eina de reintegració. Em sembla que és una bona tendència en el sentit que el nostre objectiu és oferir una possibilitat de justícia restaurativa de qualsevol cas. I crec que hi ha casos on aquesta derivació no és possible o no desitjable. Sobretot, això no vol dir que les víctimes estiguin excloses de la possibilitat que demanen d'una trobada restaurativa i el propòsit d'aquesta trobada pot ser molt diferent i no necessàriament connectada al procediment de justícia criminal. També veiem el desenvolupament de la justícia restaurativa en assassinats, violència domèstica, extremisme, etc. I, per tant, fa 10 o 15 anys, realment, jo diria que eren àrees més desconegudes, però ara l'experiència ja existeix i també el suport, sobretot des de la perspectiva de la víctima, que pugui ser molt beneficiós per a les víctimes que facin servir aquests canals. I crec que cap sistema hauria d'evitar que les víctimes puguin accedir a serveis de justícia restaurativa si tenen el desig de fer-ho. I tampoc hi hauria d'haver limitacions al temps. Es pot fer servir en tots els processos individuals de justícia. Per tant, estic encantada de veure aquests avenços en força països europeus, però és veritat que en alguns països encara està prohibit per la llei o la justícia restaurativa en delictes més greus. Per tant, encara queda un camí per recórrer. Per tant, el repte principal a Europa, com he dit abans, no es fa servir a ple potencial, i la definició de justícia restaurativa no és del tot clara. A molts països trobem eines innovadores i molt útils que s'anomenen justícia restaurativa, però jo diria que no tenen tant a veure amb el nucli de la justícia restaurativa o els principis de la justícia restaurativa, com el servei comunitari que s'imposa a l'infractor. I jo no diria que això és justícia restaurativa, però bé, tampoc no vull entrar en detall en aquests aspectes. Però crec que alguns principis i centrar-nos en el diàleg i la reconciliació són elements molt importants de la justícia restaurativa. El que sí veiem en molts països és que encara existeix una relació molt sòlida amb el sistema de justícia criminal. Potser la justícia restaurativa i les seves pràctiques també segueixen la lògica del sistema de justícia criminal. Per exemple, limitats en el temps, perquè el procés de justícia criminal té limitacions en el temps, o, per exemple, hi ha diferents informes, derivacions que limiten l'ús d'aquesta justícia restaurativa. No volia ara entrar en això perquè seria un tema llarg, però crec que la idea seria
que hi ha diferents recorreguts per la justícia restaurativa i quan és necessari que estigui relacionat també amb la justícia criminal i també el coneixement dels professionals es podria fer servir d'una manera més ampla a servei de les víctimes i també de la integració dels infractors, reintegració dels infractors. Veiem també que la justícia restaurativa no està disponible a tots els països, és a dir, que els països on està disponible potser està disponible a la capital o a les grans ciutats, però geogràficament no està disponible a tots els racons del país i aquest és un problema important en molts països. El que també és un problema més legal és que limitem i que limita l'ús de la justícia restaurativa és que en molts països el marc legal existeix, però és molt limitador i normalment les limitacions per poder accedir a la justícia restaurativa estan basades en el criteri de l'infractor. Si l'infractor és un infractor juvenil o un adult, si l'infractor és un infractor que ha comès un primer delicte o si se'l pot derivar i a la víctima no se la té en compte. És a dir, que l'accés de les víctimes a la justícia restaurativa està limitat per les característiques de l'infractor i també no és just, en la meva opinió. I crec que és una limitació important i sovint veiem exemples que els infractors reincidents, aquells que han estat empresonats diverses vegades, poden canviar completament després de la reunió de pràctica restaurativa i que entenen primer l'impacte de la seva conducta amb altres persones. I jo diria, per tant, que aquesta característica objectiva no haurien de ser un criteri excloent, però és veritat que alguna mena d'avaluació ha de ser accessible. Però també veiem que no hi ha dates quantitatives disponibles a Europa. Intentarem fer alguna cosa al respecte als propers anys del Fòrum Europeu i he esmentat que la mediació domina l'àmbit de la pràctica en molts països i la justícia restaurativa s'ofereix en molts països només per delictes menors o a infractors juvenils. I com he dit, la conscienciació pel que fa a l'existència de justícia restaurativa en el món legal i entre els professionals i en tota la societat encara és molt baix. Durant la segona meitat de la presentació, m'agradaria referir-me a alguns documents d'àmbit internacional. El que passa és que em sembla que no em queda gaire temps, oi? Aleshores, el que intentaré serà ser el més breu possible, però sí que volia fer referència als tractats internacionals més rellevants, dels que poder tenir consciència, els principis bàsics de les Nacions Unides, la directiva de la Unió Europea sobre els drets de les víctimes i la recomanació del Consell d'Europa sobre justícia restaurativa. La directiva de la Unió Europea en matèria de víctimes és molt important en el camp que ens ocupa, ja que es tracta de la primera llei vinculant de la Unió Europea que fa referència a la justícia restaurativa, en dona una definició, estableix els drets de les víctimes a rebre informació sobre els serveis de justícia restaurativa disponibles. Actualment, la Comissió Europea el que fa és dur a terme una avaluació de la directiva en qüestió i també avalua si aquesta directiva hauria de ser reexaminada o no. El Fòrum Europeu, amb l'ajuda de molts dels nostres socis, incloent els nostres col·legues de Catalunya, i sobre la base d'una enquesta que vam dur a terme en el marc dels països de la Unió Europea, vam publicar un article de posicionament en què apuntem a molts dels temes que tenen a veure amb aquesta directiva en matèria de justícia restaurativa i també plantegem algunes accions que la Comissió hauria de dur a terme. Esperem que aquesta directiva sigui revisada i esperem que en el marc d'aquesta revisió es pugui avançar per tal de garantir el dret
a la justícia restaurativa per les víctimes i pels victimaris, també. Evidentment, la directiva sobre víctimes no es referirà als victimaris, però vaja, també ens interessaria que fos així. D'altra banda, és important destacar que no n'hi ha prou amb dir que sempre que sigui possible es doni informació sobre la justícia restaurativa. No, creiem que ha de ser un estàndard en els sistemes de justícia dels països membres de la Unió Europea, doncs que hi hagi accés a la justícia restaurativa a tots els països de la Unió Europea. Així mateix ens agradaria que la directiva fes menys referència a les salvaguardes i a les amenaces i més, diguem-ne, adoptar un enfocament positiu sobre com la justícia restaurativa pot ajudar a les víctimes, pot donar suport a les víctimes. D'altra banda, ens sembla també delicat el fet que la directiva indiqui que la justícia restaurativa només es pugui fer servir en favor de la víctima. Entenem que pot ser complexa argumentar l'ús de la justícia restaurativa en benefici de la reintegració social dels victimaris en els sistemes judicials. És complexa, hi ha molts detractors d'aquesta òptica. Ara bé, també pensem que no podem anar només en aquesta línia de beneficiar només a la víctima, perquè, és clar, els sistemes judicials i penitenciaris tenen per objectiu la restauració, la reintegració de les víctimes i dels victimaris. També ens agradaria fomentar la cooperació entre agències. Creiem que qualsevol mecanisme que s'estableixi per a víctimes i per a victimaris en relació a la qualitat del seu procés de justícia restaurativa hauria de ser una realitat arreu. I d'altra banda, la directiva genera preocupació pel que fa a el fet que requereix salvaguardes per a les víctimes. Ara bé, no estableix els estàndards d'aquestes salvaguardes, és a dir, no defineix clarament quan la justícia restaurativa resulta segura per a les víctimes. És per això que creiem que val la pena seguir treballant en aquest àmbit i també el proper dilluns publicarem un document sobre estàndards i valors en l'àmbit de la pràctica de la justícia restaurativa. I en aquest document el que fem és agrupar conjuntament amb els diferents socis del Fòrum Europeu doncs estàndards mínims sobre serveis de qualitat en l'àmbit de la justícia restaurativa, és a dir, quins serien els estàndards mínims de qualitat del que seria la justícia restaurativa. I esperem, a més, que això ens permeti revisar les nostres pràctiques internes a nivell de cada un dels països, el funcionament dels diferents mecanismes de justícia restaurativa i millorar el sistema en el seu conjunt. Em sembla que em queda molt poc temps. Aleshores, pel que fa a la recomanació del Consell d'Europa, simplement dir que si busqueu inspiració, llegiu la recomanació, perquè és una recomanació de caràcter molt innovador. De fet, crec que és la legislació no vinculant, per cert, internacional més innovadora i que va molt més enllà de la idea de la justícia restaurativa tradicional, vinculada amb el sistema penal i s'obre a un enfocament molt més ampli, a una cultura de la restauració en el sistema, en el seu conjunt. Estic arribant ja a les últimes diapositives sobre com fomentar la justícia restaurativa a nivell europeu. Creiem que la recomanació del Consell d'Europa, com deia abans, és molt innovadora i cal ara traslladar-la al terreny, cal traduir-la a la realitat. I després també creiem que caldria donar més claredat a l'abast de la justícia restaurativa. Creiem que també s'hauria de dur a terme un procés de conscienciació dels professionals de l'àmbit de la justícia en el seu conjunt, ja que també el dotar-nos de valors i estàndards en matèria de justícia restaurativa, és a dir, aquests estàndards de base a què feia preferència, doncs des del meu punt de vista seria molt interessant. No és un problema a Catalunya, perquè ho porteu molt bé aquí, però sí que és un problema a molts altres indrets d'Europa. Com he dit abans, de fet, no sabem, no tenim estadístiques sobre les accions de justícia restaurativa que es duen a terme a nivell de la Unió Europea. Fins i tot
hi ha països que no tenen cap estadística, cap sistema de recopilació d'estadístiques i encara molt menys estadístiques comparables. En els propers anys treballarem en cooperació amb universitats europees per poder establir un sistema de recollida de dades per tenir una perspectiva general molt més àmplia sobre els volums de justícia restaurativa a Europa en el futur. També és molt important mesurar la repercussió de la justícia restaurativa. Al Fòrum Europeu hem començat a treballar en el desenvolupament de metodologies per tal de mesurar l'impacte o la repercussió de la nostra feina en el terreny. Abans he enumerat un conjunt de dubtes que encara hi ha en l'àmbit de la directiva. La directiva europea, evidentment, és un procés de naturalesa política i de moment encara estem lluny d'aconseguir una revisió. Hem treballat amb les diferents presidències de la Comissió Europea i he de dir que, de moment, la cooperació amb les diferents presidències, incloent la propera presidència de la República Txeca, ha estat molt positiva pel que fa a col·locar la justícia restaurativa a l'agenda de la Unió Europea i seguir amb aquest debat. Aleshores, concloc, em disculpo si m'he excedit en el temps, us convido als diferents actes que durem a terme en l'àmbit del Fòrum Europeu. Alguns d'aquests actes tindran lloc a Barcelona, altres en línia i altres a Itàlia. Aquí tenim els diferents links dels diferents actes que tenim previstos. Estaré encantada de reunir-me de nou amb vosaltres, bé sigui presencialment o en línia, i, evidentment, us donaré una molt calorosa benvinguda com a membres del Fòrum Europeu. Marc, col·legues, un cop més, moltíssimes gràcies per haver-me convidat i estaré encantada de seguir present en el debat que suscitarà a continuació. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Edith, per aquesta brillant exposició que em sembla que ens dona això, el que volíem, un marc per poder començar la jornada. Tot i que anem justos de temps i tenim un parell de preguntes que et traslladarem de manera molt ràpida, que se'ns ha plantejat durant la teva intervenció. La primera, una de les persones que està tenint avui la jornada ha entès o l'he semblat entendre que feies la consideració que quan en un sistema de prestació de serveis, els estats posaven a competir diverses organitzacions privades per l'accés als serveis, això tenia una repercussió en la qualitat d'aquests serveis. Si la persona que formula la pregunta ha entès correctament la teva valoració, com creus que això impactaria en els serveis de justícia restaurativa? I si et sembla, et faig la segona perquè puguis elaborar les respostes. La segona fa referència a com creus que les noves tecnologies de la informació i la comunicació han de ser utilitzades, poden afectar amb la millora de les pràctiques restauratives. Gràcies. Thank you very much for your... Moltes gràcies per les preguntes. No estic segura d'haver entès la primera pregunta adequadament, per tant, contestaré a la segona i, si us sembla, després em torneu a... En fi, parlàveu de la competència, no? De la competència entre diferents agències o institucions de prestació de serveis de justícia restaurativa. Entenc que va per aquí la pregunta, eh? Molt bé. Doncs la contesto en aquesta línia i, si l'he entesa malament, m'ho comenteu, eh? Començo amb la segona pregunta. Pel que fa a l'ús de les noves tecnologies, sí, no hi ha cap mena de dubte que la pandèmia de la Covid-19 ens ha empès a l'ús massiu de les noves tecnologies, a la informació de les comunicacions, fins i tot ara mateix, oi? Estem en aquesta conferència en línia. Aleshores, hi ha molt bones pràctiques exemplars, fins i tot, pel que fa a l'ús de les noves tecnologies en l'àmbit de la justícia restaurativa. Abans no creiem que
fos possible reunir-nos en línia, perquè hi ha molta comunicació no verbal, oi?, en la comunicació humana, i a vegades ens dèiem que no resultaria senzill o fàcil dur a terme reunions en l'àmbit de la justícia restaurativa en línia. El que sí que hem après en els últims temps és que hi ha entorns en què fins i tot resulta més fàcil l'ús de les noves tecnologies per a reunir-nos. Aquesta mena de distància que produeix la pantalla i el no al mateix entorn físic pot fins i tot suposar un avantatge comparatiu pel que fa a les reunions presencials, i creiem que l'ús de les noves tecnologies ha de ser inclòs en el catàleg de serveis de justícia restaurativa i fins i tot preguntar a les parts implicades quin tipus de reunió prefereixen, si presencial o virtual. Evidentment, la virtualitat fa que haguem de prendre en consideració qüestions de seguretat en les dades. A la nostra pàgina web, per exemple, hem dut a terme un debat ampli entre professionals de la justícia restaurativa des que va començar l'etapa de confinaments, no? I vam començar a reunir-nos amb diferents professionals de l'àmbit de la justícia restaurativa per preguntar-los, oi, com estaven vivint aquests confinaments, com estaven vivint el treball en remot. Aquests informes, doncs, estan disponibles, els informes de conclusions, i també fins i tot hem publicat directrius sobre l'ús de noves tecnologies de la informació i de les comunicacions. Creiem que poden enriquir molt el camp. Ara, en relació a la primera pregunta, si és que l'hem entesa bé, que feia referència a la... Disculpa, la persona que ha fet la pregunta en el xat la intenta matisar i el que ens diu és, en l'àmbit penal, qui creu l'ha dit que hauria de prestar aquests serveis restauratius? D'on haurien de sortir les persones facilitadores per donar un estàndard de màxima qualitat? Gràcies a l'aclariment. Com vulguis, ha dit. Yes, thank you very much. Moltes gràcies per haver refinat la pregunta. A continuació, compartiré la meva opinió personal, en la matèria. Jo crec que realment poc importa qui sigui el prestatari de serveis de justícia restaurativa, sempre i quan, evidentment, siguin professionals amb una formació sòlida. És a dir, que hagin rebut formació adequada i pertinent, teòrica i pràctica, sobre resolució de conflictes, metodologia de resolució de conflictes, com utilitzar aquestes metodologies i, evidentment, que tinguin supervisió per part de col·legues amb més experiència i tinguin comptin amb el suport necessari per al seu desenvolupament professional. Crec que hi ha un altre element important, i és que els serveis de justícia restaurativa han de ser independents de qualsevol altre sistema o servei judicial o de justícia. En la majoria de països de la Unió Europea i arreu del món, les pràctiques en l'àmbit de la justícia restaurativa sovint no són independents, bé sigui de la fiscalia, d'algun jutjat, dels departaments de justícia o ministeris, i crec que això no és adequat. Com més independent sigui el servei de justícia restaurativa, millor serà. I de nou, insisteixo en que això és una opinió personal. També és ben cert que els serveis de justícia restaurativa en el marc d'un servei ja amb una credibilitat té el seu benefici, perquè, és clar, quan la gent ja té confiança en el sistema de justícia d'un país, doncs és més fàcil generar credibilitat en l'àmbit de la justícia restaurativa. I la confiança és un factor fonamental. És a dir, és molt important que hi hagi
confiança, oi, en relació a aquests serveis de justícia restaurativa i que se sàpiga d'on venen i que se sàpiga que hi ha confidencialitat i que els serveis són de qualitat elevada. Ara bé, com he dit anteriorment, no crec que hi hagi un tipus de professional ideal, ni un entorn, ni un, diguem-ne... Sí, és a dir, que poc importa qui sigui el responsable de la prestació d'aquest servei, sinó el que importa realment és la formació i l'experiència. Gràcies. I espero haver contestat a la pregunta, eh? Si no és així, sí. Insistim-hi. Crec que sí, crec que ho has fet molt bé. Moltíssimes gràcies, Edit. Et reitero l'agraïment. Hi ha més preguntes al xat en aquest moment, però estem fora d'hora del que seria aquest primer espai, ens comprometem a recollir-les i, amablement, he dit, te les faríem arribar per si vols fer-nos alguna reflexió i poder-los contestar a les persones que així ho han fet. Tanquem, per tant, aquesta primera part de la jornada i em convido a la subdirectora general, la Marta Ferrer, doncs que pugui començar des de l'estrada d'una inici al debat, que és la segona part de la jornada. L'Edith, com ha dit, es quedarà amb nosaltres durant tot el matí i penso que això també és una bona notícia, doncs, perquè li permetrà veure molt en primera persona quin és l'estat de la situació a casa nostra i des del punt de vista de la implicació del Departament amb el Fòrum Europeu de la Justícia Restaurativa, crec que és una bona iniciativa. Marta, tot és teu. Molt bon dia a totes i a tots. Un plaer compartir un any més doncs, aquesta jornada en la qual ens assumem a la celebració europea de la Setmana de la Justícia Restaurativa. Com que ja s'ha esmentat i que anem fora d'hora i, a més, el temps que teníem per aquesta taula rodona és breu, doncs només comentar, com ja s'ha dit, que entrem ara en el cor de la jornada, en l'activitat central, que és aquesta taula rodona que hem pensat que hem dedicat aquest any a reflexionar sobre els reptes i sobre... Ui, les mascaretes, veritat. A reflexionar sobre els reptes i sobre el futur de la justícia restaurativa a Catalunya. Ja he dit al secretari, s'ha esmentat al llarg del que portem de jornada, també ho ha fet esment l'Edit, que Catalunya ens podem situar en un rànquing positiu, alt i que tenim uns serveis de justícia restaurativa doncs, amb una llarga trajectòria. Hem estat pioners durant molt de temps, però això no treu que continuem tenint reptes de caràcter jurídic, formal, organitzatiu, als quals hem de fer front. I alguns d'aquests reptes ja s'estan, diguem-ne que fa molts anys que ens sentim parlar d'aquests reptes. No? Alguns potser són més nous, alguns de caràcter més tècnic són més nous, però d'altres ja tenen una llarga trajectòria com a reptes en el temps. I penso doncs, que és important el que ha dit avui el secretari, que políticament es vol apostar per la justícia restaurativa perquè necessitem aquesta aposta política per avançar, com veurem. Necessitem també a nivell estatal alguns canvis jurídics que ara analitzarem, però també hi ha una important necessitat d'aposta política i, per tant, agrair les paraules del secretari. Bé, jo no m'allargo més perquè tenim, com deia, poc temps. Abordarem 5 reptes que té avui en dia la justícia restaurativa a Catalunya. Els que hem considerat des dels diferents responsables dels serveis doncs que són els més rellevants. No són tots, però sí aquells més rellevants. Alguns d'ells, com veureu, coincideixen molt amb alguns que l'editor ha esmentat com reptes europeus. Per tant, estem molt en la línia europea també a nivell de reptes. Abordarem els reptes un per un i aniré presentant també els ponents que parlaran de cadascun d'ells un per un, perquè així doncs, vinculareu més la trajectòria del ponent amb el repte que exposa. Agrairé als ponents, d'altra banda, que s'ajustin en el temps entre 10 i 12 minuts per les seves exposicions per possibilitar, si hi ha alguna pregunta al final, que puguem donar-li resposta. Bé, comencem pel primer repte. El primer repte ens parla de la regulació jurídica de la justícia restaurativa. A nivell de la jurisdicció de menors hi ha una molt bona regulació jurídica des de fa molts anys, però, en canvi, en la jurisdicció ordinària
doncs ens manca aquest marc referencial clar. Sí que ja, bueno, tenim escletxes jurídiques, tenim referències jurídiques que ens permeten la intervenció, però no hi ha una regulació clara ni conceptual ni processal de la justícia restaurativa. Per parlar d'aquest tema i per situar-nos en relació amb què seria necessari, on estem i cap a on podríem anar, tenim una ponent molt rellevant i penso que ens pot il·lustrar molt, que és la magistrada, la senyora Sònia Nuez Rivera. Ella és magistrada del jutjat d'instància número 8 de Reus, però actualment es troba en un lloc, crec que molt oportú per donar-nos aquesta visió de futur, que està en comissió de serveis al Ministeri de Justícia assessorant la Secretaria General per la Innovació i la Qualitat del Servei Públic de Justícia. A part d'això, cal destacar també que la senyora Nuez Rivera és membre de GEME, del conegut Grup Europeu de Magistrats per la Mediació. Ella ens parlarà en línia des de Madrid, crec, i li dono la benvinguda, les gràcies per participar-hi en aquesta taula rodona i la paraula. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies per la... Se m'escolta bé? S'escolta bé? Hi ha algun problema tècnic de so? S'escolta bé, Sònia. Sí, s'escolta bé? Sí, sí. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies per la presentació. Gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada també per organitzar aquestes jornades de justícia restaurativa tan necessàries. Perdoneu per la meva veu, m'he aixecat una mica afònica. Estic a Cuenca fent una altra intervenció i per tant em connecto des de online, però disculpeu per el meu to de veu. Bé, com ha explicat en aquest cas, tractaré d'explicar-vos les principals línies de la regulació jurídica que s'ha intentat en els diferents intents de regulació normativa de la justícia restaurativa i que aquests intents sempre s'han instaurat dins dels diferents avantprojectes de reforma de la llei d'enjudiciament criminal que s'han abordat durant aquests últims 10 anys. No parlaré, no vull parlar avui de les avantatges de la mediació penal, de la justícia restaurativa, que com tots sabem doncs van molt més enllà de la reparació econòmica o de la indemnització i tenen les seves arrels doncs, en les necessitats més elementals de l'ésser humà, com són entendre per què l'altra persona doncs, comet un delicte, demanar perdó, perdonar, ser perdonat o bé alliberar-se de part de la culpa o de part de la responsabilitat en la comissió dels il·lícits. Bé, com ens ha comentat molt bé la Laura, actualment doncs, no tenim un marc clar referencial, una regulació integral en matèria de justícia restaurativa i doncs, hi ha un paper molt dèbil que es dona a les víctimes en aquesta matèria, el gran avanç que va suposar en aquest cas l'aprovació l'any 2015 de l'Estatut de la Víctima del Delicte. En totes aquestes ocasions que s'ha tractat d'abordar la regulació de la integral de la justícia restaurativa, s'ha pensat que és una qüestió que ha d'abordar-se dins d'una reforma legal de la llei d'enjudiciament criminal, com he dit abans, on s'examinarà en aquest cas l'oportunitat de la seva incorporació. I efectivament, doncs, actualment ens trobem amb tres regulacions o amb tres propostes de regulació legal de la justícia restaurativa. Una primera proposta que es va fer l'any 2011 a l'avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal que es va presentar l'any 2011. Una segona proposta normativa que es va presentar amb el Codi Processal Penal de l'any 2013 i que difereix molt respecte a la proposta de l'any 2011. I, per últim, s'ha realitzat una tercera proposta normativa a l'avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal que estem treballant des del Ministeri de Justícia i de l'any 2020, de l'any passat. Actualment, aquest avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal està en fase d'informes amb la creació també d'una comissió interinstitucional doncs, per conformar un nou model processal penal propi del segle XXI. Bé,
fins a aquesta data, fins ara, fins avui en dia, el nostre territori, especialment en, en aquesta última dècada, doncs la justícia restaurativa ha vingut impulsada fonamentalment per experiències pilot que doncs, han tingut els diferents operadors jurídics, tant jutges magistrats, lletrats i lletrades de l'administració de justícia, l'advocacia, amb tot el suport institucional per persones que creiem firmament en la justícia restaurativa. Però en un marc d'alegalitat, amb una clara falta d'un marc referencial que ens pugui guiar en aquestes experiències que s'han promogut pràctiques als diferents jutjats de justícia restaurativa. Aquesta utilització de la mediació penal que s'ha portat a terme amb les diferents experiències pilot desenvolupades davant de l'ausència, de l'absència de cobertura legislativa pròpia, ha fet que es desnaturalitzi una mica l'aplicació de la justícia restaurativa perquè s'ha orientat l'aplicació efectiva que s'està produint a que es recondueixi al resultat de l'aplicació de l'atenuant de l'article 21.5 del Codi Penal de reparació del dany causat o bé de disminució dels seus efectes, ocasionant en aquest cas a la víctima per part del culpable en qualsevol instància del procediment amb anterioritat de la celebració del judici oral. Sent en aquesta necessitat conscient d'omplir aquest buit legal, a dia d'avui, com he dit, ens trobem amb tres textos prelegislatius que, a més, incorporen un model de justícia restaurativa bastant diferent. Les diferències entre aquests avantprojectes, he de dir que l'avantprojecte de l'any 2011 i l'avantprojecte que estem treballant al Ministeri de l'any 2020 són molt semblants al model que adopten de justícia restaurativa. El model del Codi Processal Penal de 2013 és un altre model total bastant diferent. Les diferències principals entre aquests avantprojectes i el Codi Processal Penal és que per als primers, els avantprojectes, el primer i l'últim, doncs opta per un model de mediació coherent amb la seva naturalesa. És a dir, una mediació com a complement del procés judicial que, en cas de concloure amb èxit, evita el procés o posa fi al procediment sense cap perjudici al dret a la tutela judicial efectiva. Aquesta regulació de la mediació penal, de la justícia restaurativa, està alineada amb el principi d'oportunitat penal que també recull l'avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal. En aquest sentit, aquest model contrasta amb el previst, amb el projectat, el borrador del Codi Processal Penal de l'any 2013, que considera la mediació com un element paral·lel i simultani al procés, més que com una autèntica i legítima opció de renúncia a la imposició d'una pena a fi d'obtenir una veritable i satisfactòria una satisfacció dels interessos propis de la víctima. De manera que la disquisició o bé la discussió es planteja entorn a dos variants. En primer lloc, es planteja si la mediació penal ha de ser abordada un avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal o ha de regular-se amb una norma legal pròpia i singular, com en aquest cas comptem amb la llei de mediació en assumptes civils i mercantils. Per abordar aquesta primera qüestió, hem de dir que ens trobem amb diferents riscos i avantatges d'abordar la regulació de la mediació penal amb l'avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal o amb una llei pròpia i diferenciada. Una de les principals avantatges és que doncs el prelegislador sempre ha considerat que ha d'estar inclosa en un avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal perquè, a més, està alineada amb aquest principi
model de principi d'oportunitat i de potenciació de la conformitat, però és cert que és necessària una regulació imminent de la justícia restaurativa. I els avantprojectes, doncs, parlem del primer, que va ser l'any 2011, de llei d'enjudiciament criminal, és molt complexa que surti, no?, endavant una llei que canvia tot el model del procediment penal. Triga molts anys. Aquest avantprojecte, per exemple, de llei d'enjudiciament criminal en què estem treballant, té una vacatio legis de 10 anys, de manera que això ens portaria a una regulació de la justícia restaurativa que doncs, s'aniria molt, molt enllà amb el temps i no amb el temps. Una segona disquisició, una segona qüestió que es planteja és si la mediació, conforme als models que he explicat doncs, i que ara explicaré amb més detall, ha de situar-se en el marc referencial del principi d'oportunitat o no. Bé, per això hem d'entrar a l'anàlisi dels dos models de justícia restaurativa i com estan regulats. En primer lloc, i ràpidament, perquè no sé de quin temps disposo i això donaria per molt, però bueno, intentaré ser breu. El model, en quant a la mediació de l'avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal del 2011, com he dit, està vinculat al principi d'oportunitat. I la reforma de l'any 2011 doncs, opta per introdueix la possibilitat de l'arxiu del procediment en cas de que hi hagin raons d'oportunitat i també doncs, potència i regula la conformitat d'una manera doncs, com un instrument no? Per evitar el procediment. És un instrument al servei de la decisió expressa de l'Estat de renunciar a la imposició de la pena quan la pena no sigui necessària als fins públics de prevenció i que pugui resultar doncs, adequadament satisfets, com he dit, els interessos particulars de la víctima. En aquest cas, el fiscal, que seria el director no?, de la investigació penal en el model de processal penal que es configura l'avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal a l'any 2011, 2013 i a l'any 2020, doncs, seria qui hagi d'apreciar doncs, aquesta concurrència d'un supòsit que per les seves característiques específiques doncs, pogués permetre aquest arxiu per oportunitat o la imposició d'una pena reduïda en aquest cas i poder fer ús d'aquesta eina de mediació penal. Bé, en aquest cas el que es pot dir, o sigui, el que regula en aquest cas l'avantprojecte és que el fiscal, que en aquest cas no ha de tenir coneixement de la mediació fins que aquesta hagi finalitzat, valorarà els acords que hagin arribat les parts i en cas de que s'hagi arribat a un acord, rebrà l'acte de reparació i podrà bé decretar l'arxiu per raons d'oportunitat, imposant com a regla de conducta els acords que hagin arribat les parts, o bé podrà procedir per les regles especials del procediment de conformitat. Per això es vincula al principi d'oportunitat, de manera que es permet en l'avantprojecte aquestes dues diferents opcions. En quant al borrador del Codi Processal Penal de 2013, ja he comentat que opta per un model completament diferent. El principi d'oportunitat no vincula la justícia restaurativa. El principi d'oportunitat es regula únicament en quatre articles. Regula el contingut de la mediació penal, el contingut de la mediació institucionalitzada o professional, la suspensió de les diligències d'investigació en cas de que s'iniciï el procediment de mediació, i els efectes de la mediació. Indica l'exposició de motius del Codi Processal Penal de l'any 2013 que la justícia restaurativa no significa limitar el fi del dret penal al indemnitzatori, a la finalitat indemnitzatòria o de reparació per a satisfer la víctima, però sí redescobrir que la reparació concebuda com alguna cosa més que la indemnització econòmica pugui tenir uns efectes preventius importants. Bé, la regulació, com ja he dit, és escassa, és poca en preceptes, però serveix per introduir una nova perspectiva en el dret processal penal. Disculpi, tindríem dos minuts més. Vale, perfecte, doncs acabo només
amb unes petites conclusions, com ja he dit, doncs és necessària una regulació per complir doncs els estàndards europeus, la directiva, les directives europees i totes les recomanacions. Bé, només dir de l'avantprojecte del 2020 que l'únic que s'ha canviat respecte al 2011 és precisament l'adaptació terminològica, les noves directives, les noves recomanacions europees, i que doncs és necessària una regulació de la justícia restaurativa. Hem de plantejar-nos si és necessari regular-lo amb una llei pròpia o s'ha d'incloure amb un avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal, com ha plantejat el prelegislador durant aquests últims 10 anys. I també ens hem de plantejar quin model de justícia restaurativa volem tenir, si un model vinculat al principi d'oportunitat penal, al principi de l'arxiu per oportunitat, de la conformitat que vagi vinculat, o un model de justícia restaurativa que no tingui, doncs, que no preve, que no tingui aquestes doncs aquestes oportunitats, no, en el procediment, que no doni aquesta oportunitat de poder demanar l'arxiu o bé poder potenciar les conformitats. I amb això ja acabo. Sé que és un tema complex, m'agradaria tenir més temps, però és segur que tindrem més temps per debatir aquesta qüestió en successives jornades. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Ana Rivera. És una bona notícia que estiguin treballant doncs, en aquesta, ja sigui a través de la reforma o a través de la llei que es plantejava el 2011 o en aquesta de 2020. En qualsevol cas, que és molt important que es treballi en una línia de donar aquesta regulació jurídica, aquest marc jurídic a la justícia restaurativa en l'àmbit de la jurisdicció ordinària, i esperem que arribi en bon port, no? Perquè portem ja molts anys esperant aquesta regulació. Bé, passem al segon repte de la taula rodona d'avui, que ens parla de la necessitat d'expandir la justícia restaurativa en fase postsentencial. A Catalunya, tant en l'àmbit de la jurisdicció de menors com en l'àmbit de la jurisdicció ordinària, la justícia restaurativa es du a terme fonamentalment o majoritàriament en fase presentencial. Malgrat això, hi ha experiències pilot, tant en l'àmbit de la jurisdicció de menors com en l'àmbit de la jurisdicció ordinària, que ens diuen les bondats d'aquesta aplicació postsentencial de la justícia restaurativa, i també ens ho diu la recerca internacional, no? I les experiències internacionals. Per parlar-nos d'aquest tema, dels reptes que tenim per davant i de com podríem o hauríem d'enfrontar-los, comptem amb la presència a la taula d'avui de la senyora Montserrat Bastit Vallmajor. Ella és jutgessa de menors des de l'any 1988. Durant diferents períodes ha actuat com magistrada en primera instància, instrucció i en un jutjat penal, però a partir de 2011 i fins a l'actualitat va prendre possessió novament com a titular del jutjat de menors de Girona i bé, doncs és molt experta en aquest àmbit de menors i esperem escoltar doncs, quina perspectiva ens dona sobre aquest tema. La regulació de la presentencial està oberta per al Ministeri Fiscal i és el que intervé. Nosaltres intervenim exclusivament en la postsentencial i és en allà on estem treballant. Regulació jurídica no n'hi ha. Tenim l'article 51, el punt 3, que ens permet, parla de la conciliació i diu que després el jutge podrà modificar, substituir la mesura, però és l'únic article que en parla, relacionat amb l'article 7, que també permet al jutge suspendre les mesures o substituir-les per altres. Això, aquesta falta de regulació, és un inconvenient, evidentment, perquè estan allà posat a la llei que pràcticament bueno, no té cap desenvolupament ni cap altra directriu per ser aplicat. Però té un avantatge i que en la justícia de menors i en fase d'execució tenim aquest avantatge de que podem introduir o imaginar o fer servir la imaginació per anar incorporant diferents aspectes en l'execució de la sentència. La finalitat o repte de la mediació postsentencial és tancar un cercle, o sigui, des de la comissió del delicte fins a l'arxiu de la causa. Jo us explicaré com ho tractem al jutjat de menors de Girona i també us voldria dir que efectivament a la judicatura és molt complicat introduir
de cop el tema de la restauració. I ho és perquè els jutges no estem formats per la restauració. A nivell, en l'àmbit penal estem formats per la justícia retributiva, no per la justícia restaurativa. I això és un bagatge històric que es porta a sobre i encara que ara sembla que el Consell General del Poder Judicial ha començat a obrir la porta a lo que és la mediació, a lo que és la justícia restaurativa, és encara molt incipient. D'altra banda, als jutges també ens costa molt a tots acceptar altres operadors en el nostre àmbit. O sigui, me refereixo a operadors no jurídics, sinó un altre tipus d'operadors, psicòlegs, treballadors socials. Ens costa bastant aquesta interferència. Un altre de us donareu compte, i que això també fa que costi incorporar tots aquests conceptes de la judicatura, i és que l'Estatut de la Víctima és molt recent, és molt i molt recent, el qual vol dir que és una cosa que s'ha d'anar introduint molt a poc i que costa molt incorporar-ho. Una altra de la problemàtica que jo entenc que hi ha dintre la judicatura és que els jutjats estan atiborrats de feina i la justícia retributiva requereix molta implicació, requereix temps, requereix molta transversalitat amb els diferents operadors de que participaran a la restauració, i això requereix temps. La justícia, des del punt de vista administratiu i des del punt de vista del Consell General del Poder Judicial, encara és molt quantitativa. O sigui, que les estadístiques, quan tu tens una inspecció, quan fas els informes de treball que has fet durant el semestre, el que et compta són números. O sigui, allà només te surt número d'interlocutòries posades, número de sentències posades, i per tant encara hi ha molt... Bueno, la part qualitativa no està reflexada en cap de les estadístiques ni en cap de les dades que demana el Consell General del Poder Judicial. Aquest atiborrament de feina, aquest volum de feina que tenen els jutjats, que n'hi ha molt pocs, doncs fa que també el jutge prioritzi altres punts, el dictat de més resolucions, el dictat de més sentències davant d'altres intervencions. Bé, jo us explicaré. Nosaltres partim quan fem la restauració postsentencial, partim de la premissa fonamental, i és que nosaltres ja partim d'una sentència. No és com la presentencial, sinó que aquí hi ha una sentència. Per tant, què vol dir això? Que la víctima, per un costat, ha rebut una resposta de sanció cap a la persona infractora, i si cal també, o si en el cas concret és procedent, doncs la indemnització civil, o almenys la declaració de que hi haurà una indemnització civil. Per part de l'infractor, o la infractora, diré infractor, però bueno, és dels dos gèneres, l'infractor també ja ha rebut una resposta. Jo parlaré de resposta sancionadora, perquè per mi la resposta és sancionadora, encara que després tingui un contingut educatiu, però el jove infractor ho rep com a sanció. Quin és el repte? Doncs complementar aquestes dues respostes. Complementar la resposta que s'ha donat a la víctima i complementar la resposta que es dona a l'infractor. Com a la víctima, doncs deixant-li expressar el que no ha pogut expressar en el judici, si és que n'hi ha hagut, si no ha sigut una conformitat, poder expressar el que surt del seu for intern, que pot ser la frustració, el dol, que això normalment en un judici no ho expressa, sinó que es limita molt a relatar els fets. I per un altre costat, per la persona de l'infractor, és poder explicar, poder mirar cara a cara a la víctima, escoltar els retrets de la víctima i saber-li explicar què és el que ha sentit, què és el que ha passat i com ha estat el seu procés des del moment dels fets, la sanció que li ha imposat el jutjat i la conclusió o en el moment en què es troba davant de la víctima. Crec que això, a part dels beneficis que té per la víctima i per l'infractor, que ja s'han parlat i que són coneguts per tothom, crec que també té un altre efecte, que és valorar d'una altra manera el jove infractor, entendre d'una altra manera, socialment em refereixo,
el jove infractor i, per un altre costat, entendre que la gent, el públic, el ciutadà entengui o tingui una visió diferent de la justícia. O sigui, una justícia que doni resposta, més enllà d'una sanció. Una justícia que intervé d'una altra manera que no només amb una sanció cap a una determinada persona. És un altre punt de vista de l'efectivitat de la justícia. Nosaltres, en el jutjat de menors, crec que, bueno, us explicaré una mica com ho treballem nosaltres. El jutjat de menors valorem, postsentencial, em refereixo, valorem el delicte, no ens posem límits en cap tipus de delicte i en els que més hem treballat són en delictes greus. Delictes que hi ha hagut violència pel mig, no hem exclòs tampoc delictes de robatori amb força o menors que són multireincidents. De moment no hem fet cap intervenció en delictes d'abús sexual o d'agressió sexual. No tanquem la porta, sobretot amb el que són abusos sexuals entre víctima i infractor coneguts. Una altra cosa és amb víctima i infractor que no han tingut cap relació entre ells ni es coneixen. No, són passos que s'han d'anar molt a poc, s'ha d'estudiar bé perquè normalment la víctima és una menor d'edat i fa una mica de por, en el nostre cas fa una mica de por de seguir-la victimitzant. No ens tanquem a cap porta, però després valorem el menor, el tipus de fet i la víctima. Nosaltres no ens correspon tant estudiar la víctima perquè no hi tenim tant contacte des del jutjat amb la víctima, sinó que ho deixem més en mans dels tècnics. Quan comencem? Comencem de diferents maneres. Jo a vegades he inclús posat en una sentència que, a part de la condemna penal, que es procedirà a realitzar una mediació. Quan ho posem, això? En les sentències de conformitat, en aquells supòsits que el menor ho ha demanat, o sigui, quan ha vingut amb l'advocat per fer la conformitat, ha dit clarament, jo vull demanar perdó a la víctima. Llavors, això s'inclou en la sentència, ja us explicaré com i per què. I altres vegades, perquè nosaltres, al veure-ho, parlem amb el fiscal a sala, inclús amb l'advocat, i allò de dir, bueno, aquesta, no sembla que... Sembla que podria haver-hi una mediació postsentencial en el curs de la mesura. Llavors, jo ho indico a la sentència. Algun cop també ho he fet amb sentències contradictòries perquè en l'estudi de la prova i dels informes que tinc m'adona la sensació que tant víctima com infractor podrien arribar a aquest punt. Sobretot en aquells supòsits de baralles entre menors, baralles a les escoles, baralles als carrers, a la sortida de la discoteca... i molt entre joves que entre ells són coneguts. Jo no és que obligui a fer aquesta mediació. El que jo faig a la sentència és donar la possibilitat o indicant al tècnic que farà la mesura, sobretot en casos de llibertat vigilada i prestacions en benefici de la comunitat, és dir al tècnic, jo el que faig és dir-li al tècnic que durant l'execució de la mesura explori aquesta possibilitat de la mediació. No és cap obligació si el tècnic després me diu mira, ho hem explorat i no ens sembla viable, doncs ja està, aquí es queda. Però a mi m'agrada indicar-ho per tenir una... Bueno, perquè crec que és viable des del meu punt de vista i després ja els tècnics diran. Aquesta per un costat. Després, la segona manera de fer-ho amb la postsentencial és quan el menor ja està complint la condena. Això es fa molt amb menors que estan interns i ho faig també amb menors que tinc suspès l'internament i durant el curs de la suspensió bueno, es va mirant. Això necessita molta implicació del jutge i aquí està una gran dificultat. Necessites conèixer molt el menor, visitar molt els centres, parlar molt amb ell i... igual que en els casos de suspensió de la condena. Nosaltres fem revisions de suspensió de condena trimestralment amb l'equip de medi obert, venen els nois i fem control de mesura. Llavors, a mesura que vas parlant amb els nois, et fas una idea d'ells de com estan evolucionant. Jo no tanco tampoc la porta i així ho fem, que des d'un centre de menors ens plantegin la mediació com un viable,
o que el tècnic de medi obert sigui ell qui ho plantegi o el propi menor que m'ho plantegi a mi quan el vaig a veure. El procediment és, jo m'ho miro el delicte, parlo amb el centre, amb el tècnic de medi obert, si ells ho veuen bé, doncs, jo ho passo a mediació, mediació fa la viabilitat i a partir d'aquí l'aprovem. Com que no tinc temps, unes coses sí que vull deixar clares. És molt important que el menor formi part de tot el procés de la mediació. Jo, la víctima, ja us dic, ho deixo tot en mans del mediador. Que formi part d'això, que tingui, que sàpiga que el jutge està pendent d'això, que el jutge hi és i que pot, en qualsevol moment del procés de la mediació, venir al jutjat i dir, tinc aquests dubtes. I els nanos ho fan. O sigui, venen i em diuen... Ostres, m'han dit això en l'equip de mediació, però jo no veig clar això, m'ho expliques? O sigui, i penso que un altre, és molt bàsic fer tota la transversalitat, és a dir, que el mediador, el centre, el medi obert, o tots els, i el jutjat estiguin molt connectats en tot el procés. O sigui, jo parlo sempre amb els directors del centre o amb el subdirector, nosaltres tenim l'avantatge de tenir Montilivi, que el tenim molt a la vora, que és un centre petit i hi ha molta comunicació. Amb mediació també m'expliquen com faran la mediació, me'ls trobo al passill, em diuen, bueno, aquesta mediació, mira, el nano ha plantejat això. I jo els dic amb ells, doncs mira, a mi m'ha vingut i m'ha plantejat això. Intervenim molt, és molt important que el menor sempre hi sigui. I llavors, una cosa que jo sí faig, en contra del que diu, bueno, no en contra, però una mica a part de l'article que regula la llei de menors, jo mai, amb un jove, mai de la vida li dic que el procés de mediació serà un benefici per ell. Jo, per mi, la mediació és un punt més del programa educatiu del menor. I així ho plantegem en el nano. Si vols fer-ho, ho fas. Llavors jo ja ho valoraré. Sempre fem un retorn de la informació quan el menor ha acabat la mediació, ve al jutjat, m'explica què ha sentit, com s'ha sentit, com li ha anat. Normalment se senten tranquils i tenen l'autoestima molt més pujada. I bueno, ho incluïm aquí dintre, a dintre el programa educatiu. Jo penso que de cara als jutges seria bo que des del Departament de Justícia, bueno, des dels tècnics, centres de justícia, medi obert, no en el primer moment, com fan el programa individualitzat, ja plantegés una mediació, però sí que com feu la modificació, o es demana això, o bueno, aneu informant, informes de seguiment i tot això, plantejar a dintre, com un punt més del programa educatiu, la mediació. És a dir, dir-li al jutge, a dintre, mira, m'agradaria incluir això en el programa perquè tal... fas la proposta. Jo crec que és una manera en què el jutge pot entrar-hi i hi haurà moltes més possibilitats de fer mediacions postsentencials. Que el menor entén ho ha d'entendre com un punt del seu programa. Nosaltres fem el retorn que ve el director del centre on està o ve el de medi obert i entre tots m'expliquen les dificultats, tot el que hi ha hagut i després en aquell moment li dic al menor, tu... bueno, doncs molt bé, estem molt contents que hagis pogut fer aquesta mediació, ha sortit molt bé, s'ha valorat molt positivament i ara jo el que vull és que tu continuïs amb el teu programa educatiu a centre o medi obert i jo, si tot va bé, te prometo que t'ho valoraré. Però no li faig cap... O sigui, no em comprometo d'una manera de dir, ah, doncs ja, doncs a partir d'avui ja te substitueixo, no. Segueix tu amb el teu programa educatiu i jo t'iré valorant. Llavors sí que nosaltres ens ho anotem així més internament, de dir, doncs d'aquí un mes i mig el torno a citar, a veure com està, a veure si ha aconseguit algun recurs formatiu fora del centre o si ha aconseguit un recurs laboral. I llavors a partir d'aquí sí que el cito i li dic, mira, això has aconseguit això, això i això i això. I per tant, ara sí que te faig una retallada d'internament, per exemple, i bueno, doncs ja està, t'avaloro això i trec uns mesos d'internament, a vegades li trec sense més i a vegades li substitueixo per llibertat vigilada. Bueno, no sé si voleu preguntar alguna cosa, nosaltres treballem així. Moltes gràcies, molt interessant. Si algú té preguntes que les posi al xat, intentarem preservar uns minuts per fer-nos càrrec d'aquestes preguntes.
Molt interessant, senyora Bastit, la seva experiència i agraïm també la sensibilitat entorn a la justícia restaurativa i aquesta obertura de portes, no?, que pugui donar-se en fase post-sentencial. També ha estat interessant les aportacions que s'ha fet, que a vegades són molt desconegudes per nosaltres de per què la judicatura no es mostra més activa, no?, en l'àmbit de la justícia restaurativa. Crec que ha donat algunes pistes molt interessants. Bé, anem al tercer repte, que és sobre la utilització de la justícia restaurativa en casos de delictes greus. Encara, avui, doncs, vinculem molt la justícia restaurativa com un recurs que ens permet donar una alternativa més oportuna i més ràpida, diguem-ne, en casos de delictes lleus. Però si intervé poc, no dic que no es faci, perquè ara sentirem a una persona que té experiència en aquest camp a casa nostra, però si intervé menys en casos de delictes greus. Malgrat això, també la recerca internacional i la pràctica internacional ens diu que l'actuació de la justícia restaurativa davant victimitzacions greus té un impacte moltes vegades molt més positiu, no?, que en casos de delictes lleus. Bé, per parlar d'aquest tema i per introduir-nos-lo, tenim amb nosaltres el senyor Albert Rodríguez. Ell és mediador penal de l'equip de justícia restaurativa en l'àmbit de la jurisdicció penal ordinària. Treballa com a tècnic del programa des de l'any 2006. Va fer la seva formació com a mediador a les EURES de la Universitat de Barcelona, la Fundació Bosch i Gimpera, i també a Suïssa. I dins del programa de justícia restaurativa, l'Albert ha portat els processos de mediació amb interns de diferents centres penitenciaris amb victimitzacions greus. Doncs, Albert, quan vulguis. Moltes gràcies, Marta. Bueno, primer de tot, voldria dir que la meva necessitat de satisfacció, no?, que la meva necessitat de satisfacció està, o sigui, la meva necessitat de reconeixement, perdó, està satisfeta, sí?, des del moment que comparteixo aquesta taula amb tots vosaltres i des del moment que també la meva coordinadora em fa aquesta proposta i amb el suport també de la subdirecció general i l'àrea per venir-vos a explicar quina és la nostra experiència i que sigui rebuda també aquí dins del CEGE. Així que, primer de tot, moltes gràcies. Bueno, jo vinc aquí a presentar un dels reptes, que és el 3, però perquè ha estat així organitzat, però veureu que està molt relacionat entre tots els reptes que nosaltres presentarem avui. És l'increment de l'utilització de la justícia restaurativa en delictes greus. Preferiré llegir-lo per no tallar a temps a d'altres també participants. Així que em veureu com molt focalitzat en el paper. Bueno, clar, des de la justícia restaurativa o des del paradigma justícia restaurativa, la primera pregunta a respondre és qui és el que ha sofert el dany. Si aquesta és la pregunta bàsica del paradigma, per tal d'incrementar la utilització de la justícia restaurativa en delictes greus, es requereix posar les persones victimitzades en el centre de la nostra intervenció. Per una banda, perquè cal evitar una victimització secundària, que molt habitualment fa el sistema. I per l'altra, per poder copsar el moment vital on es troben les víctimes respecte als fets viscuts i explorar si és aquest moment, i en aquest moment, si alguna de les pràctiques restauratives poden ajudar a la seva reparació o al seu procés de desvictimització. Quan pensem en la intervenció restaurativa en delictes greus, pensem en l'afectació i en l'impacte que els fets han tingut en les víctimes, en el temps que ha passat des que es produïren els fets, en el temps i la manera en què han viscut la investigació i la instrucció del procediment, si hi ha hagut accés a tota la informació que s'ha generat durant tot aquest encausament. I també cal tenir en compte l'impacte que sobre elles ha tingut el judici o potser una conformitat en la qual no han estat informades i se'ls ha enviat a casa. I finalment, i aquesta és també aquesta part postsentencial, pensar en el temps que ha passat des que es va dictar aquesta sentència. Són dos moments clarament diferenciats que requereixen dues intervencions o intervencions diverses. La primera, quan l'encàrrec per intervenir restaurativament, arriba abans del judici. I la segona, uns anys després d'haver-se dictat la sentència. Víctimes i victimaris
encara en aquests dos moments d'una manera molt diferent i, per tant, la intervenció dels professionals del programa Justícia Restaurativa, estic parlant d'aquest programa en la jurisdicció d'adults, ha de tenir-ho en compte. Així que primer parlaré d'aquestes intervencions restauratives abans del judici oral. Des del moment que van passar els fets i aquests són denunciats fins al moment que intervé el programa Justícia Restaurativa, han passat mesos que moltes vegades sumen més d'un any o fins i tot dos. I estem, o s'està, de fet, a les portes de la celebració del judici oral. Un procés que és totalment adversarial i que està plantejant entre ganar i perder. Uno gana, uno pierde. Així doncs, la intervenció restaurativa centrarà en atendre les víctimes, convidant-les a una entrevista inicial informativa, sense cap més intenció que informar-la dels serveis de justícia restaurativa tal com estableix l'Estatut de la Víctima. Serà el moment de saber com els fets i les seves conseqüències han impactat en la seva vida. Amb quina xarxa de suport compta? Quines són les estratègies que utilitza per tractar les conseqüències d'aquests fets? Com ha elaborat els sentiments de por, de vergonya, de venjança, inseguretat, culpa i ràbia? És el moment també per saber, o potser, per saber alguna cosa del seu victimari. Com valora la intervenció del sistema de justícia i com ha estat atesa, els diferents operadors, i quines són les seves expectatives que ha posat en aquesta resolució judicial. Aquest és el moment presentencial. Aquesta intervenció ja és restaurativa en si mateixa i apodera les persones victimitzades en aquest moment presentencial. Sobretot a totes aquelles, que són moltes, que no tenen dins del procediment judicial una representació legal i, per tant, no estan personades i molt possiblement no han rebut cap altra atenció especialitzada. Aquest és el moment d'establir des del programa Justícia Restaurativa, conjuntament amb la víctima, la possibilitat i la derivació a les oficines i serveis d'atenció a la víctima. Altres vegades, i normalment quan el delicte és l'abús o l'agressió sexual, les víctimes ja tenen un contacte i un referent dins dels serveis d'atenció a la víctima, amb qui han pogut realitzar entrevistes, assessoraments, acompanyaments durant les declaracions o altres gestions que requereix en aquest moment processal, o sigui, que requereixen d'aquest moment processal, i diversos contactes telefònics, de derivacions a recursos especialitzats, etc. Així, quan intervé el programa de justícia restaurativa, ens queda clar que hem de procurar una coordinació amb aquests professionals d'aquest servei i especialitat per tal de portar un complement a la seva intervenció. Perquè en aquest tipus delictiu és habitual que entre la víctima i el victimari hagi una relació familiar o, com a mínim, una relació social propera. Tenim casos, hem intervengut gràcies a derivacions fetes des de l'Audiència Provincial de Barcelona amb situacions d'abús sexual i d'agressió sexual. Seguint amb aquesta intervenció restaurativa, sí, i parlant amb les víctimes dels fets, de les seves conseqüències, i donant el suport necessari per sostenir emocions doloroses i desbordants, els hi apareixen preguntes, dubtes, detalls dels fets, històries prèvies o imatges de cara al futur, que potser obririen o ja de fet obren la possibilitat que el victimari aparegui en l'equació restaurativa. Bé per respondre preguntes, o per explicar comportaments, o bé per enviar-li un missatge, o bé per parlar del futur, o bé perquè la sentència no sigui més devastadora del que ha estat. En aquestes ocasions es fa possible la trobada, o el cercle, directa o de forma indirecta, entre víctima i ofensor. I ja estem, aleshores, en aquesta intervenció, molt més a prop d'un procés col·laboratiu de ganar-ganar, guanyar-guanyar. El victimari oferint-se per poder reparar a la víctima més enllà de les quantitats econòmiques, es posa a disposició la mateixa, generant confiança i tranquil·litat, que li pot assegurar amb ell, també cal dir-ho, una rebaixada per una conformitat on la víctima ha pogut decidir
si participa o no participa, evitant sentir-se totalment exclosa del procediment judicial i, a més, millorant la imatge que té del sistema de justícia. I com a exemple, també una derivació des de l'Audiència Provincial per una estafa on hi havien involucrades més de 75 víctimes, a les quals havíem contactat a 25 que residien aquí a Catalunya, i una d'elles ens explica: Hola, buenas tardes. La veritat o la verdad es que te agradecemos muchísimo tu interés y todo lo que has hecho para que se hiciera justicia. Por supuesto, tienes mi autorización para facilitar mis datos de contacto, correo y demás al teléfono del tribunal para que me hagan l'ingrés de la seva quantitat econòmica reclamada. I finalment acaba: una vez más, agradecerte que nos has hecho volver a creer en la justicia y ver que siguen habiendo profesionales en ella. Un cordial saludo i muchísimas gracias. Aquestes són intervencions presentencials. Quan les intervencions restauratives ja venen en un moment que existeix una sentència en execució, ens trobem realitats diverses o diferents. Aquestes intervencions comencen principalment a l'interior dels centres penitenciaris. Són els victimaris, vinculats a professionals dels equips de tractament dels centres, qui sol·liciten participar en un procés de justícia restaurativa. Ells i elles, els interns i internes, que durant el temps d'empresonament han contactat amb el dany que van produir i que d'alguna manera volen disculpar-se o enmendar-ho davant de les persones que van malferir greument. Majoritàriament, aquest tipus de casos en els quals hem intervingut són delictes com l'homicidi, les temptatives d'homicidi, les lesions greus i els robatoris amb violència i intimidació. I ja ens trobem que han passat 6, 7 o més anys des de la sentència i alguns més des de la comissió del delicte. Ara, la primera dificultat que ens trobem es tracta de localitzar les víctimes o els familiars per tal de convidar-les a una entrevista informativa. Aquí hi ha realment una gran dificultat del sistema, molt emparada, però, per la intervenció de l'Oficina d'Atenció a la Víctima, qui ha pogut utilitzar els serveis judicials i policials per poder mantenir i actualitzar les dades de contacte de les víctimes i que puguin exercir el seu dret a ser informades dels moviments penitenciaris del seu victimari. Però també les limitacions del servei del programa poden ser superades si les víctimes van estar personades en el seu moment en el procediment judicial i els seus lletrats encara mantenen aquest contacte. La intervenció es centrarà principalment en la víctima i el seu procés de desvictimització. Un element important i singular en aquests processos restauratius o sentència i que com a repte caldria experimentar amb més intensitat és la possibilitat de treballar coordinadament i conjuntament més amb l'Oficina d'Atenció a la Víctima, els serveis d'atenció a la víctima, poguent-se convertir en serveis derivadors per a una intervenció més restaurativa, on la interacció víctima i victimari pugui ser beneficiosa per tots dos en els seus diferents processos. L'una, en el seu procés de desvictimització. L'altra, en el seu procés de reinserció social i, per què no, també del desistiment. I ja com a conclusió, una mica d'immediatesa, no? Però actualment existeix un equip de professionals de justícia restaurativa aquí a Catalunya, en la jurisdicció ordinària, adults, formats i preparades per assumir aquest repte en qualsevol dels dos moments processals, el pre i postsentència. Per tots dos moments processals sabem que cal augmentar les coordinacions i el contacte del programa amb altres equips. I, a més, caldrà involucrar altres operadors jurídics pertinents en cada un dels moments. Així, dels moments processals. Així, els jutjats, no? Els penals que ja estan involucrats, o els tribunals, com l'Audiència Provincial de Barcelona, així com cridar la Fiscalia, que incloent, perquè s'hi han hagut algunes experiències a la Fiscalia de Conformitats, en les intervencions que farien presentencials, aquests serien. I els equips de tractament dels centres penitenciaris, que han hagut ja experiències fermes amb el centre penitenciari de joves, amb el centre penitenciari de Ponent, amb Lledoners, no? I ara estem tenint també molt més contacte tant amb Mas Enric com amb Brian 2.
Els centres penitenciaris d'ella, els jutjats de vigilància o d'execució també penitenciària, o sigui, d'execució i de vigilància penitenciària, i no podríem oblidar o no hauríem d'oblidar les associacions de víctimes per a les nostres intervencions siguin més acurades. Això és tot i moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Albert. Molt interessant l'exposició i el fer-nos veure clar que això és possible i que podem créixer, per tant, amb tota aquesta intervenció postsentencial també en l'àmbit de la jurisdicció ordinària. Seguim amb el següent repte, amb el repte número 4, que ens parla d'un un repte més tècnic o més metodològic. Fins fa no massa anys que tots plegats encara parlàvem de mediació penal i no utilitzàvem de manera habitual el concepte de justícia restaurativa. Més enllà de consideracions més filosòfiques o teòriques, aquest canvi de conceptual té un fort component també metodològic, no? És passar de la mediació com a tècnica de justícia restaurativa a una multiplicitat, a l'ús d'una multiplicitat de tècniques que poden ajustar-se molt millor a cadascuna de les característiques dels diferents casos que podem tenir endavant. En aquest sentit, doncs, voldríem reflexionar sobre aquest repte, aquesta necessitat d'utilitzar doncs, no només ja la mediació, sinó altres tècniques, cosa que ja es ve fent, però amb més assiduïtat, de manera més rellevant. Per reflexionar sobre aquest aspecte, tenim a la taula la senyora Sheila Mas Vallvé. Ella és psicòloga i treballa al Servei d'Assessorament Tècnic i Mediació de Justícia Juvenil. La Sheila té una amplíssima experiència com a mediadora en l'àmbit de menors i és la segona persona que té la paraula. Moltes gràcies, Marta. I moltes gràcies per haver convocat aquesta jornada, que em sembla superinteressant, de moment tot el que he sentit, i tan necessària, no?, en aquest moment. Jo vinc a presentar el quart repte, la necessitat d'això, de consolidar el concepte de justícia restaurativa amb la incorporació de tot el ventall de metodologies i eines que ens permet la justícia restaurativa. Enfilant, no?, després de sentir també a la jutgessa, jo tinc el luxe de participar i de formar part de l'equip de menors, no?, que crec que, més enllà de la metodologia, és un tema cultural, la justícia restaurativa, no?, perquè tot el que exposava era lo fàcil que és parlar uns als altres, utilitzar el diàleg justament per resoldre situacions de conflictes que pateixen els menors, no? I m'ha semblat molt interessant. Jo crec que la justícia restaurativa, tenint en compte aquesta cultura i aquest respecte en els principis d'escolta, d'intentar donar resposta a les necessitats de les parts, i de resoldre els conflictes de forma pacífica i dialogada, s'ha d'obrir, ja és algo que s'ha començat a fer, però com ha dit la Edith, és algo que està en procés. La justícia restaurativa, justament, una de les màgies que té és el poder individualitzar les intervencions, que es pugui adaptar totalment als casos i als conflictes, no?, amb aquest objectiu justament de resoldre el conflicte i reparar la situació. També crec que estem en un moment madur per poder-ho fer. Com a dins del nostre país i a nivell d'Europa també, però dins del nostre país tenim el bagatge, professionals formats i el sistema confia lo suficient com per poder incorporar aquestes eines, no? Justament aquest canvi també que comentava l'Edit, de fer aquest canvi de mediació a justícia restaurativa que s'ha fet a la recomanació el 2018 d'Europa. Vull dir que el sistema confia també en totes aquestes eines i el que la justícia restaurativa li pot aportar. En el cas de justícia juvenil, que és on formo part jo, som un equip que fa 30 anys que gestionem processos restauratius. Que tenim el luxe de que la justícia restaurativa estigui incorporada a la llei, que en els primers fets fem oferiments d'ofici i valorem la justícia restaurativa, si és possible,
i que es pugui donar en qualsevol moment del procés judicial i en tot tipus de delicte, de diferents gravetats. I és per això que atenem una mitja d'uns 1.000 casos diaris, o sigui, per 30 anys, doncs, bueno, imagina't l'experiència que té l'equip. En el nostre cas, per exposar-vos una miqueta les eines que utilitzem, després de fer el mapatge del conflicte i de veure a través d'entrevistes i valorar una miqueta la situació, coordinar-nos amb professionals, utilitzem diferents eines amb aquest objectiu, per adaptar-nos a la situació i intentar resoldre i reparar. Com deia l'Albert, hi ha mediacions individuals, directes i indirectes, però també hem incorporat el que són cercles i reunions restauratives amb l'objectiu d'incorporar els rols de diferents persones que estan implicades en el conflicte, són significatives i per llei no són ni víctima ni imputat. I la incorporació també de la comunitat amb aquestes metodologies, com a corresponsable i com a coafectada d'aquests conflictes que tenem a nivell penal. Però també utilitzem eines com les activitats educatives, individuals i grupals, amb menors, o activitats reparadores, que és el cas que els menors reparen a la comunitat. Val a dir que aquest tipus d'eines no són exclusives d'en si. O sigui, ens trobem vegades que una activitat educativa amb l'objectiu de donar respostes a les necessitats de la víctima. La víctima ens demana que el noi aprengui, o la noia, l'adolescent que ha fet la infracció, aprengui del que ha passat i que no reincideixi. O deleguen al professional de dir quina pot ser la millor manera que aquesta persona no reincideixi. Doncs en aquest cas apliquem activitats educatives, últimament grupals, inclús, que intenten sensibilitzar i que empatitzin amb la situació que pot haver patit la víctima, no? Treballant temes concrets. També les activitats reparadores pot ser que es donin des de l'inici, de dir, ens trobem víctimes que diuen no, jo el que vull és que demostri, jo no vull participar de forma directa, però vull que el nano demostri que realment té aquest penediment o que aporti alguna cosa a la seva comunitat, no? I que no m'ho faci a mi directament. Doncs en aquest cas aquesta seria la reparació. Però hi ha altres vegades que aquesta activitat és resultat d'una trobada, no? D'uns acords. També anem incorporant cada vegada més, també de forma històrica s'ha anat fent, la col·laboració amb altres entitats, que això també ho assenyalava l'Albert, no? Que cada vegada és més important i més necessari. Ja ho visibilitza tot el que és postsentència, però que quan un vol donar resposta i resoldre el conflicte i reparar realment vincles, ho fa imminent. Vull dir, tant dins del propi sistema judicial, com seria amb atenció a la víctima o amb el programa de menors inimputables o amb el programa d'adults, no? De la jurisdicció d'adults, o amb altres entitats de territori, associacions de víctimes, centres de mediació comunitària, diferents àmbits. Actualment també estem incorporant en el nostre equip suposo que també per, no, reflexionant per l'efecte que té anar incorporant cada vegada més la presència de la víctima i la necessitat de reparar la víctima i tenir en compte els seus drets, tota la part de postsentència, no, de que hi hagi aquesta reparació al marge de la sentència que sigui, però també la incorporació del que estem treballant ara i des de fa 3 anys, que és la víctima substitutòria, que és una metodologia que permet ampliar les situacions en què es pot fer la trobada per resoldre, no? Ja que se sap que, si és possible, la trobada és dels processos reparadors més potents a nivell restauratiu i a nivell educatiu, doncs la incorporació d'aquest rol substitutori permet ampliar tota aquesta casuística que es pot atendre sota aquesta metodologia. El que dèiem, no són temes excloents i recollir que aquests són alguns dels estàndards. O sigui, és veritat que en justícia juvenil, des del servei i la pròpia llei, permet molt aquesta creativitat del professional i aquesta adaptació.
Crec que amb els mediadors i els professionals de justícia restaurativa a vegades som tants professionals pràctics que ens oblidem de lo que és la consolidació de les eines que utilitzem. Que utilitzem moltes eines, molt al dia a dia, amb l'objectiu de donar resposta, però que a vegades no ens aturem a fer registre de les nostres pràctiques. I pensava també, no?, perquè, per exemple, amb el tema de víctima substitutòria és preguntar al nostre servei a veure qui ha fet alguna experiència, no?, perquè ara hem reflexionat sobre el tema i ho hem estandarditzat visibilitzem i posem llum, però ja trobem experiències que s'han portat a terme abans, no?, de forma prèvia. El que passa que o no s'han compartit o no s'han escrit. Per això també la importància que hi hagin associacions com el Fòrum Europeu, no?, de Justícia Restaurativa, que permet visibilitzar i donar a conèixer totes aquestes pràctiques. I en principi això, jo crec que el gran repte és poder consolidar tot aquest ventall d'eines i pràctiques. I ja està. No sé si anem molt ràpid. Moltíssimes gràcies, Sheila, per les aportacions, per les pràctiques que ens has explicat i per les teves reflexions. Ja entrem, anem fora, 5 minuts fora de temps, però intentarem acabar no massa tard. Però no hem de deixar de donar veu a l'última ponent d'avui, que abordarà l'últim repte, l'últim en ordre, que no passa en importància, que és el repte de l'accessibilitat de les víctimes a la justícia restaurativa. Tant la directiva europea com la llei de l'Estatut de la Víctima reconeix el dret de la víctima de ser informat, de ser informada sobre la justícia restaurativa i de tenir la possibilitat de prendre part en un procés si és del seu desig. Però això no sempre funciona tan bé com voldríem, no? És un repte també sobre el qual hem d'avançar i per reflexionar sobre aquest darrer repte tenim a la taula la senyora Cristina Gómez Rubia, que és coordinadora de l'Oficina d'Atenció a les Víctimes del Delicte de Barcelona Comarques. La Cristina és llicenciada en Dret i diplomada en Educació Social, ha estat educadora social a Justícia Juvenil i posteriorment jurista a l'àmbit d'atenció a la víctima abans d'ocupar el lloc que ocupa actualment de coordinadora de l'oficina. Doncs, Cristina, tens tu la paraula. Bé, bon dia a tothom. Jo he de demanar disculpes també per la veu. Per ajudar-me una mica a fer l'exposició sí que he preparat una petitíssima presentació. Vale, correcte. La part que em toca aprofundir, no?, és tot el tema que té a veure amb l'accessibilitat de les víctimes als programes de justícia restaurativa, no? El repte final, no?, que quan se'm va presentar com l'oportunitat de participar en aquesta taula, tenia clar que el repte era com augmentar aquest accés, no?, les possibilitats d'accés. Però em va ajudar també a plantejar més la reflexió, no?, la formulació de 3 preguntes en concret, que són aquestes que us comparteixo, no? La primera pregunta que feia, no?, i que em venia al cap era si era d'interès, no?, fomentar la justícia restaurativa en les víctimes, no?, i una mica per quin motiu, no?, quines eren com les motivacions. En segon lloc, volia analitzar la situació actual per entendre si aquest accés s'està donant suficientment o caldria encara promoure'l més, no? I per últim, volia plantejar reptes de futur en general, no?, a nivell més comunitari i de tots els serveis, però també en particular de les oficines d'atenció a la víctima que d'alguna manera represento, val? Per resoldre la primera qüestió, per què impulsar l'accés de les víctimes del delicte als processos de justícia restaurativa? Hi ha una part d'enquadrament legal que és ineludible i que hem de tenir molt en consideració, no?, i que neix d'alguna manera des de l'entrada en vigor de la Llei 4/2015 de l'Estatut de la Víctima i el reglament que el desenvolupa, no?, i aquí trobem 3 requeriments, 3 mandats clarament legals, no? Una que vindria donat pel dret de participació de les víctimes, no?, i com la justícia restaurativa forma part d'aquest dret
en el fet que les víctimes del delicte siguin partícips al 100% del seu propi procés, no?, a través de la justícia restaurativa. El segon és el dret d'informació, no? De fet, tant la llei com el reglament fan esment de que forma part d'aquest dret informatiu de les víctimes el fet de saber quins són els serveis de justícia restaurativa que poden fer ús per resoldre els seus conflictes. I, per últim, el mandat que ve directament dirigit a les oficines d'atenció a la víctima del delicte i que té a veure amb la informació específicament, doncs, de l'existència d'aquests serveis, però no només d'això, sinó de la possibilitat de recomanar als òrgans judicials un procés restauratiu en un conflicte concret, no? I, d'altra banda, bueno, una cosa que compartim totes, no?, però que poso sobre la taula no únicament perquè ja ho sabem des del punt de vista professional, sinó a l'hora de poder informar les víctimes, no?, del per què participar d'un procés de justícia restaurativa, no? I se m'acudien tots aquests beneficis, no?, com per explicar, no? D'una vegada, en primer lloc, és una eina útil per resoldre el propi conflicte. És una eina absolutament adaptable a la situació individual del cas o a la situació de conflicte quan té un abast més comunitari, familiar, domèstic, no? Pot donar, doncs, aquesta flexibilitat a l'hora de poder resoldre el propi conflicte, no? I a vegades, doncs, des de la jurisdicció es fa un intent, però no s'acaba de resoldre. D'altra banda, no?, com a aquesta possibilitat de que les víctimes participin activament del propi procés de resolució em fa l'efecte, doncs, que ajuden a apoderar-les i a prendre les regnes de la seva pròpia situació, no? El fet de poder arribar a acords i apropar posicions entre les parts, no?, o pretensions entre les parts, em sembla molt interessant, no?, a l'hora de poder escoltar l'altra part per entendre les motivacions, quines són les pretensions, quina va ser la situació que va portar, que va ocasionar al final el fet delictiu, no?, i particularment el delicte. I una última reflexió que comparteixo i que em sembla interessant, no?, com a plantejament, doncs, més comunitari, que té a veure amb el fet de que quan es produeix un fet delictiu tothom té molt al cap, doncs, que l'Estat, no?, ha de fer aquesta tasca retributiva, no?, i de sancionadora, no?, que hi és i que, bueno, que crec que s'ha de mantenir, no?, però bueno, amb aquesta idea de l'Estat no és l'única part que té alguna cosa a dir, no?, les parts pròpiament implicades també poden tenir veu en el procés de recuperació, en el procés de resolució del conflicte. En relació a la segona pregunta que plantejava a l'inici, és si es garanteix suficientment, no?, aquest accés. M'he fet valdre de la memòria del programa de justícia restaurativa de l'any passat, de l'any 2020, per poder fer, doncs, d'alguna manera, doncs, una mica de reflexió sobre si s'està accedint prou, perquè potser era una sensació que jo tenia, no?, i que potser estava resolta, no? I algunes dades que he extret, molt poquetes dades que he extret d'aquesta memòria, no?, és que hi ha 2.170 programes que estan finalitzats, dels quals quasi el 47% van finalitzar amb un procés restauratiu. Va haver-hi un 42% de no viabilitat, no?, i destaco de la no viabilitat el fet que d'aquest 42%, quasi bé el 38% de no viabilitats venien donades per la no voluntarietat de la víctima, no? La qual cosa em fa reflexionar en les anteriors diapositives, no?, en el sentit de si haguéssim informat potser millor, no?, com una mica autocrítica comunitària, no?, si les víctimes tinguessin més coneixement dels beneficis de la justícia restaurativa, si algú els hagués explicat aquesta possibilitat, doncs potser quan va arribar el procés de justícia restaurativa, l'opció de participar, no?, com deia l'Albert, que a vegades arriba mesos després que el fet s'ha produït, potser aquesta viabilitat, doncs, bueno, és una hipòtesi, no?, però potser podríem millorar aquest percentatge. I ja per últim, com a reptes de futur, vale, plantejava, doncs, des de dues mirades, no?, una mirada més comunitària, que és aquesta que us comparteixo ara, no?, des del fet d'observar de forma, per suposat, des de l'administració pública, però també traslladar com aquest esforç a tota la comunitat, no?, observar la justícia restaurativa una eina útil per resoldre conflictes
una eina vàlida per resoldre'l, no? I per reparar, no? amb suficient capacitat per reparar les situacions de conflicte. Em sembla absolutament necessària la coordinació entre serveis, no? La coordinació tècnica, l'establiment de criteris, alhora, no? Comentàvem també doncs, de derivació, no? de recolzar-nos uns serveis amb els altres, perquè si es valora viable el fet que un determinat conflicte passi per un procés de justícia restaurativa es pugui derivar, i a la inversa també, no? En el cas, per exemple, les oficines d'atenció a la víctima, doncs, si poguéssim donar un recolzament en la recuperació de la víctima després d'un procés o durant un procés de justícia restaurativa, doncs em sembla que seria interessant. I ja per últim, no? Tornar a reforçar aquesta idea de la informació, el fet de fer-les protagonistes dels propis processos de recuperació, de resolució de conflictes. I ja, pues, pues aprofitant, no, que vinc com a representació una mica d'oficina d'atenció a la víctima, doncs, pues com que m'autoimposo aquests reptes, no? I aquests objectius, no? Des d'un punt de vista jurídic i legislatiu, la justícia restaurativa forma part de l'assistència, de la informació que s'ha de donar a les víctimes, no? I per tant hem de reforçar i hem de posar més intensitat, doncs, en aquesta part de la informació, a part de tot el procés de recuperació, de protecció, no? Pues que ja tenim bastant bagatge, doncs incorporar aquest punt informatiu més. Augmentar la coordinació entre serveis, perquè és veritat que existeix coordinació entre serveis quan és necessari, no? Però fomentar-la més des d'un punt de vista d'objectius comuns, no? No tant quan es produeix la necessitat de la coordinació, que això ja funciona i funciona prou bé, sinó prèviament per establir canals de comunicació entre serveis. I destacar com aquestes dues últimes idees, no? Que correspon particularment, és una funció de les oficines d'atenció a la víctima, la informació, la proposta als òrgans judicials quan es veu una possibilitat de que la de proposar, no? de que aquell conflicte passi per un procés de justícia restaurativa, i ens correspon la promoció d'aquests programes, no? Amb la qual cosa, doncs, com a objectius, pues aquesta seria la llista per començar a treballar conjuntament, com he dit, no? Perquè forma part d'un objectiu comú. Molt bé, moltíssimes gràcies, Cristina. Penso que has desgranat molt bé el repte i, a més, has concretat molt quines actuacions ens hauríem de marcar. Tu te les marques personalment, jo agafo també i l'àrea que porta tot el tema de les oficines d'atenció a la víctima. En dues ens prenem també aquests reptes com a propis. La taula, jo donaria per tancada la taula. Sí que és veritat que hi ha hagut alguna pregunta, no moltes, hi ha molts comentaris d'agraïments, moltes reflexions, però com a preguntes específicament no n'hi ha, crec que he recollit un parell, totes dues relacionades amb la intervenció de la justícia restaurativa en delictes molt greus. Els mateixos, bueno, la mateixa xarxa del xat ha anat donant resposta a les preguntes, però bueno, per no tancar sense cap pregunta a la taula, sí que us llançaria a qualsevol de vosaltres, no? Hi ha una pregunta en concret que sintetitza molt algunes altres intervencions que hi ha hagut i que pregunta respecte a aquesta intervenció en delictes greus, pel cas, posa com a paradigma el cas de la violació múltiple de Masquefa, no? I pregunta, realment es pot aplicar la justícia restaurativa en un cas així? Sí, es pot aplicar. Sí? Sí, aquesta és la pregunta. El tema està en quin moment, com estan les parts, sí? Què necessiten cada una d'elles i, sobretot, què necessita la víctima en aquest moment. Hem dit que el centre d'atenció estaria aquí, ha rebut principalment aquest dany. I després també, a què m'ha vingut, perquè una de les coses que, no, és, que hi falten possiblement, no, són quin paper tenen els mitjans de comunicació una mica per facilitar aquest tipus de processos. No? I nosaltres des del programa ens vam enfadar una mica amb aquell titular recollit per la premsa escrita, no? De que l'agressor de la manada públicament en un gran titular pedia perdó o queria pedir perdó a la víctima. No? Això és un procés de revictimització de les víctimes, en el fons. Sí? Són elles a les que les corresponen, en tot cas, no? Respectar el seu moment per treballar aquest procés de
empoderament i de desvictimització del procés. No? Però, clar, nosaltres estem centrats en un sistema que tot arriba per la principal persona que està encausada. I este és, no?, el foco d'atenció. Jo crec que aquest tipus de situacions i d'agressions sí es poden tractar, perquè les víctimes necessiten també, a vegades, que necessiten processos restauratius, segur. Una altra cosa seria si en el procés restauratiu o en el procés vital entra en aquesta equació la persona que l'ha agredit. Però totalment sí, participar o que es poden participar. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies a totes i tots els ponents. I passem ja a la tercera part de la jornada d'avui, que, com ha exposat abans el Marcerón, consistirà a visualitzar 6 vídeos molt greus. Ai, molt greus. Ara me n'he anat amb el tema dels delictes molt greus. Volia dir molt breus, que són vídeos que té penjat al Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa en la seva pàgina web i recull 6 testimonis de 6 membres del fòrum que reflexionen entorn per què és important la justícia restaurativa. Són 6 motius, exposats de forma molt sintètica i molt clara, i us convido a visualitzar-los. La justícia restaurativa és important. És important perquè és important el respecte per la dignitat humana i la solidaritat i la nostra responsabilitat cap als conciutadans és important. Perquè la justícia és important i perquè la veritat és important. Nosaltres pensem que aquests són els valors que estan darrere de la societat, de manera que tothom pugui prosperar i conviure en pau. El problema a Europa són les corrents que hi ha actualment, corrents que ataquen aquests valors, i tenim, per exemple, un gran sentiment de por cap a la diversitat, delictes d'odi, violència de gènere, conflicte intergrupal, i és una època molt preocupant al continent europeu. Nosaltres pensem que la justícia restaurativa té un paper per reunir la gent a llocs segurs, amb professionals qualificats, per parlar del que els importa. Això és el que fa que la justícia restaurativa sigui important en aquesta fase de la història europea. El Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa treballa per garantir que quan hi hagi justícia restaurativa hi hagi professionals altament competents treballant pel millor de tothom. Bàsicament, es tracta de connectar a les persones cap a la justícia restaurativa. La justícia restaurativa és important. És important perquè reuneix a la víctima, a l'infractor i als membres de la comunitat per poder estudiar el dany causat pel delicte i trobar junts una solució perquè pugui ser restaurat. La justícia restaurativa té beneficis per diferents capes. Penso que capacita, dona poder també als participants, ajuda a la víctima i a l'infractor, a la víctima a trobar resposta a les seves preguntes i tant a més, qualsevol tipus de restitució que rebi la víctima. Penso que també és important el procediment com a experiència, ja que dona major sentit a la justícia, a tots els participants i, a més, estalvia diners al sistema de justícia criminal. Els valors clau de la justícia restaurativa inclouen participació voluntària de les parts, un diàleg, una moderació sense biaix per part dels moderadors, centrar-se en les necessitats de les parts, el respecte i la responsabilitat. Es tracta, per tant, de principis recolzats per documents internacionals importants com els principis bàsics de les Nacions Unides en justícia restaurativa, la directiva sobre els drets de les víctimes, que són els documents més recents, i la recomanació del Consell d'Europa sobre justícia restaurativa adoptada el 2018. Veiem a Europa ara que sí que hi ha algun tipus de justícia restaurativa en tots els països, però encara no és una corrent principal. Per tant, és només un grup reduït de víctimes i infractors els que tenen realment accés a aquestes pràctiques. El Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa, que és la xarxa professional més gran de justícia restaurativa a Europa, treballem per facilitar l'accés a la justícia restaurativa de tothom, víctimes i infractors que ho desitgin en qualsevol moment i en qualsevol cas. As Niels Christie said, com va dir el Niels
Cristi, la justícia ha estat robada dels ciutadans europeus. Tradicionalment, el sistema de justícia criminal ha estat aïllat de la societat. Per tant, hi ha un llenguatge, hi ha un funcionament que està ofegat i sovint representa una amenaça per a les persones quan van a judici, quan interactuen amb la justícia. Avui en dia, ningú creu en la justícia. Durant molts anys, la víctima ha estat ignorada i no ha participat en el sistema de justícia criminal. La víctima ha estat utilitzada per demostrar els fets, però mai s'ha tingut en compte les seves necessitats. I això contrasta amb la justícia restaurativa, que situa a la víctima al centre del sistema. La justícia restaurativa dona responsabilitat als infractors que s'han d'enfrontar als danys mirant els ulls de la víctima. La justícia restaurativa, per tant, ha estat important pels membres de la comunitat. La justícia restaurativa situa a la societat i a la comunitat al centre del sistema per ajudar a víctima i a infractor a reconciliar-se i convertir-se en ciutadans actius com a part del procés. La justícia restaurativa és important, sobretot en el cas dels nens i dels joves. Per què? Perquè penso que la justícia restaurativa és un dels drets del nen. Cal implicar els nens en els processos de presa de decisions. Això és important també en l'escena de la justícia criminal, parlar amb ell, escoltar la seva veu, sentir el que necessiten, les diferències de poder o d'altres diferències, el llenguatge que s'utilitza, una bona preparació, intentar implicar a tota la xarxa i veure quin altre tipus d'ajuda necessita. La Convenció de les Nacions Unides sobre els Drets del Nen promou que els nens puguin aprendre dels seus errors i s'ha de prendre en consideració l'interès del nen. La diversió s'ha de fer servir tant com sigui possible, de manera que quedin fora d'aquests procediments de justícia criminal en la mesura que sigui possible i que l'empresonament s'utilitzi només com a últim recurs, tenint en compte que el comitè i el president dels drets del nen diu que la justícia restaurativa és la resposta cap als joves que infringeixen la llei. Els nens no són només el futur, sinó que són el present. Cal treballar amb ells ara, cal escoltar-los ara. I això és el que fa el Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa i el que representa. La justícia restaurativa és molt important. És important per la nostra vida quotidiana i les nostres comunitats locals. Per què? Perquè sempre necessitem sentir-nos segurs, ni forçats ni controlats dins de les nostres relacions. Aquest concepte de justícia restaurativa és possible. Cal aprendre a gestionar el conflicte amb responsabilitat i amb el respecte de la dignitat humana. La justícia restaurativa és important també per aconseguir junts la millor solució possible, la millor solució per gestionar el conflicte. Recentment, gran part de les experiències apunten a aquesta solució a Europa i són solucions que impliquen a les comunitats locals, a tots els membres, ciutadans, associacions esportives i educatives, a les escoles, i, per tant, treballen i col·laboren. I aquesta és la manera més positiva d'augmentar la nostra experiència d'autoeficàcia i també d'eficàcia col·lectiva. El Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa reconeix la importància d'aquesta experiència i ara estem treballant i col·laborant amb altres països també d'Europa per compartir el coneixement i compartir també els aprenentatges i per poder divulgar el sentit de la dignitat humana, la solidaritat, la responsabilitat. Uh,
La justícia restaurativa és important, perquè promou els sistemes allunyats del delicte. I què significa? Que als infractors se'ls recolza perquè deixin de cometre nous delictes. La justícia restaurativa és una necessitat, és un enfocament basat en la necessitat i la força. Ajuda als infractors a examinar les seves pròpies capacitats, a pensar sobre els delictes que han comès, a expressar esperança per poder crear una nova realitat sobre qui volen ser, reparar el dany que han causat a la víctima i també pensar sobre la seva identitat, en el passat, però també la seva identitat en el futur, però també crea una xarxa social al voltant de l'infractor i com la xarxa social pot donar suport a l'infractor a no reincidir. La justícia restaurativa significa que no només mirem a l'infractor i a la víctima, sinó que creem una xarxa social al voltant de l'infractor i de la víctima per veure com les comunitats locals poden establir una interacció amb infractors i víctimes. I si podem demostrar com a infractor que estem motivats i que hi ha possibilitats per millorar i que els elements estructurals estan inclosos també en la pràctica de justícia restaurativa, promoure també aquest sistema. Les pràctiques de justícia restaurativa poden recolzar aquest sistema i això significa que els infractors han de tenir accés a pràctiques de justícia restaurativa i, sobretot, el Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa està a favor i promourà aquest accés per tots els infractors a pràctiques de justícia restaurativa. Jornada al complet, inclosos aquests vídeos, els penjaran al YouTube del, no, del centre d'estudis i, per tant, els podreu visualitzar allà o també hi podeu accedir directament des de la web del Fòrum Europeu, perquè alguns dels vídeos estan, em comenten que estan traduïts, o sigui que també els podeu veure, si no tots alguns d'ells allà. Us els recomano molt perquè penso que donen algunes idees molt clau i molt clares i molt interessants. I us convido a mirar-los fins a l'any que ve, si Déu vol. Vinga.